Molt bona vesprada, benvinguts a una nova jornada al Guillermo Lago i benvinguts a la seva casa, a Telesa Fort. Avui vivim la 12a jornada d'aquest grup quart de regional preferent, un partit d'altura, un partit entre els titans ara mateix d'aquest grup, del grup quart de regional preferent. Anem a viure un partit, jo crec que com feia molt de temps que no es vivia en el club de futbol Gandia, com no es vivia així al Guillermo Lago. I és que el primer classificat d'aquest grup quart de preferent, el club de futbol Gandia, rep el segon classificat a l'Ontinyent 1931. Duelo, com diguem, dol de titans entre dos equips que estan ací per a donar-ho tot, ja no sols el Guillermo Lague, sinó este any en esta competició, els dos candidats clars a l'ascens, els dos intentaran donar-ho tot per a separar-se de tercer i quart, que per cert, avui els dos han perdut, tant Tavernes com Xàbia han perdut els seus partits, i per tant, el dia d'avui és possiblement un moment ideal per a que el club de futbol Gandia pegui un punyat sobre la taula, posi tot a la carn sobre l'assador i diga, este any sí, anem a donar-ho tot per lluitar per l'ascens. Jesús Moratal, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Marc. Com estàs? Doncs bé, primer que res, xelats, molt de vent. I el que sí que és cert és que estem veient un ambient que feia molt de temps que no es vivia per així. S'ha de vindre al camp, la prèvia, i veure gent dirigint-se cap al camp, acumulant-se en les portes d'entrada, en la part general ja comença a acumular-se també gent. És una cosa que feia molt de temps que no es veia, i això és bo per al futbol en general i per al futbol de la ciutat. Com tu bé dius, és un partit d'altura, amb dos equips que estan que apunten alt, que estan confeccionats per estar a la part de dalt, i el fet que hagin perdut els seguidors fa que, com tu bé dius, el club de futbol Gandia necessita pegar una punyada damunt de la taula, però jo imagino que no tinguin pensat exactament el mateix, que guanyant així pegarà un pas endavant en el seu objectiu final, i esperem que sigui un bon partit, atractiu per a la gent que s'ha vingut, perquè la vesprà no dona ganes d'eixir de casa, però si veiem un bon espectacle, millor que millor. Efectivament, miren la grada, la gent, aquesta és la zona de tribuna, però es veu també l'escalinata allà al fons. Jo crec que és un dia avui idoni, perfecte, per a demostrar que la ciutat de Gandia està amb l'equip. Evidentment també hi ha molta afició de l'Ontinyent que s'ha desplaçat fins a Gandia per a viure este grandíssim partit. A més, ens consta que l'Ontinyent té una afició que setmana rere setmana al Clariano el tenen ple de gent, i el que han de fer els blanc i blaus, l'afició blanc i blava, és demostrar que tenen una afició d'altura i preparada per a tindre un equip en tercera divisió, perquè tan preparat ha d'estar l'equip com la seva afició, és la meva opinió almenys. Sí, perquè l'equip està demostrant que està responent, per tant, ara falta que l'aficionat també responga. A mi, les sensacions que em donen és que gran part de la gent és d'Ontinyent. Sí, perquè estem acostumats a veure-ho sempre, i tots els que venen així al futbol ens coneguem, i jo estic veient cares noves que dona impressió que són gent d'Ontinyent. Però bé, això li dona color al partit, i a veure si la gent així s'anima i considera que patint un equip en la part de dalt, ha de recolzar-lo i s'acosta al camp com l'equip demanda, com el que l'equip necessita per a poder lluitar en les parts altes. Efectivament, sols faltava, i he de dir-te, un partit d'aquest estil per a demostrar si l'afició del club de futbol Gandia està junta al seu equip. Primer contra segon, jugant-se a separar-se a 5 punts del tercer, és a dir, de la zona dels equips que juguen el play-off. Què més li pots demanar al club per a no respaldar-lo? Anem a veure què passa avui en l'afició, esperem que s'ompliga. Només haurem demanat una vesprada millor, però això no depèn de nosaltres. L'únic que no podem demanar, la veritat que no ens ha eixit del costat, però millor això que estiga plovent com la setmana passant a Tavernes. Per a jugar a futbol l'aire és molt complicat, més que la pluja inclús. Però esperem que futbolistes en la qualitat que tenen el camp puguin suplir aquests inconvenients meteorològics i que puguin fer un bon partit. Així és. El club de futbol Gandia, que ix amb un 11 exactament igual, repeteix l'11 que va vèncer 1-2 front a la Unió Esportiva Tavernes de la Vall d'Igna. En la porteria, el mític, ja jo crec que un dels grans porters de la categoria, demostrat, Pablo Coronado, al centre de la defensa, Víctor Sánchez i Mayol, són els dos jugadors seleccionats, ja també habituals al centre de la saga blanquiblava. Per la banda dreta,
per la banda esquerra, perdó, David Saugar, també tradicional lateral esquerre, i per la banda dreta la novetat, que va, ja va ser novetat en el partit frontal Tavernes, Gorcha. Ja saben que no està Yoce, que està lesionat, que no està Ivan Malón, que està lesionat, Benji Wisi, que torna, però sí que és de veres que no ha entrenat al 100%, per tant, Gorcha repeteix com a lateral dret, com ja va fer, front al Tavernes de la Valldigna, el centre del camp, al mig, com a migcentres, Òscar Bertoni, Cochafer, també pràcticament insubstituïbles, almenys a l'11 inicial, per la banda dreta, Alvarito, que sempre que juga fa algo bo, fa algo molt, molt bo, per les coses com són, per la banda esquerra, ja saben que hi ha aquest intercanvi de jugadors entre Pedro, Salva, Salva, Pedro, Pedro, Salva, Willy torna a tocar a Salva Martí, que per cert, bueno, ara comentarem les paraules d'Edu Rebert després del partit front al Tavern de la setmana passada. I en la davantera, Mauro Melo, també insubstituïble, i esta vegada, una vegada més, es queda a la banqueta Guerrero, ix de titular, Francesc Vidal. Sí, sempre des del principi que estem parlant que el Gandia té un fondo de banqueta molt bo, ¿vale? Per tant, el que entre Francesc substituint a Guerrero, bueno, és un avantatge que té el míster, que, bueno, que pot tirar d'ahir i clavar a futbolistes en unes condicions molt bones. ¿Vale? Per tant, Guerrero és un gran futbolista, però no està, baix el seu punt de vista, l'ambient no està donant el que esperaven d'ell, i bueno, i clava Francesc, que és un davanter centro nato també, golejador, resolutiu, i que no crec que afecte gens en el funcionament en el joc de l'equip, no? perquè són futbolistes de característiques similars. No? Per tant, ahir el Gandia té futbolistes, recordem que Michael no està Yoce, que n'hi ha futbolistes importants dins del planter que no poden estar, però bueno, la resta de jugadors que estan entrant estan aportant coses molt bones, i això denota que l'equip està ben confeccionat i que té una estructura bona. No? Efectivament. Coses a tindre en compte en aquest partit. Jo crec que una de les claus també d'una possible victòria blanquiblava és saber controlar Aquino, màxim golejador de la categoria, 13 gols en el que portem de temporada, per ara és el número 1 en molta diferència en el que està fent l'Ontinyent esta temporada. Bueno, la demostració està ahí, no? Els 13 gols que ha marcat fins ara Aquino. A ell se li ha de controlar molt bé, evidentment, també com al seu mig camp. Sí, bueno, en principi sembla ser que el centre del camp formaran en Àlex i Alberto Osoro, que és el capità, no? Però l'home franquícia, el jugador referència, és Matías Aquino. ¿Vale? Matías Aquino és un futbolista resolutiu, els números que té ho diuen, ¿vale? I aquest tipus de futbolistes és molt complicat de defendre, no? Perquè bueno, són futbolistes golejadors que si els sis la vesprà, pues, ja pots fer el que siga que te la van a liar. No? Per tant, esperem que no tinga avui la seva vesprada, no? Que no continuï en aquesta ratxa golejadora, però bueno, està ahí. No? Si vols estar a la part de dalt, has de lluitar contra els bons i has de competir contra els bons també. Jo crec que al Gandia li va bé tindre en front un equip que també jugui a futbol, ¿vale? Que siga igual que ell, que siga competitiu, i bueno, i podem d'alguna manera medir realment el nivell del Gandia, no? en una possible promoció o en un possible futur final de temporada, no? Complicat. No? Una de les dades curioses, no, és l'entrenador de l'equip rival, Robert Bas. Roberto Bas, va fitxar pel Gandia, pel Club de Futbol Gandia, la temporada 2006-2007. Sí, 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 sí. Va estar dues temporades, va viure l'ascens de preferent a tercera divisió, ahir ja se'n va anar, va estar sols fins a que va aconseguir l'ascens. Un jugador que provenia, si no recordo mal, del Carcaixent, i que ens deia l'altre dia, el divendres, en Ràdio Gandia, que bueno, tornar al Guillermo Lagüe per ahir és tornar com a la seva segona casa. Així es va sentir molt volgut. Era un davanter, si no recordo mal, quan jugava de jugador, pot ser? Jo crec que era... Bueno, és que són dos germans, Roberto i Juanma, crec que... O cosins. Entonces crec que era, si no recordo mal, era lateral. A lateral, pues mira, també estava informat jo. Si no recordo mal, igual estic equivocat. Tu saps més que jo, estic seguríssim. Me queda un poc lluny, ja. I te dona la raó, segur. Bueno, però que la qüestió està ahí, no? Un jugador que coneix esta casa, bueno, una casa molt diferent a la que hi ha avui en dia, les coses com són, temporada, recordem, 2006-2007, doncs fa 15 anys, exactament, va ser quan va arribar al Club de Futbol Gandia, va aconseguir l'ascens a tercera, recordem, aquella època en la que en el 2010, si no recordo mal, es va pujar a segona B, després es va aconseguir el campionat de Lliga, va ser el ciments, no?, podríem dir, per a aquella consecució d'aquella segona B, que per minuts el Club de Futbol Gandia estava en segona A, però que finalment la ja estima, que història més diferent seria si s'haguera aconseguit l'ascens, o no?
o no, sí, bueno, no se sap mai. O no, no se sap mai, perquè hi ha equips que han pujat de categoria i ho han pagat molt car i després inclús han desaparegut. Recordem que Gandia fa poc va estar també en aquesta situació molt complicada, al bord de la desaparició, no? Però bueno, pareix que com l'ave fènix ressorgeix de les seues cendres, no? I bueno, i ara està en una època bona, en un moment que n'hi ha que aprofitar i bueno, i tenim que aprofitar. Estic veient sobre el camp a un altre mític que és Àlex Pascual, exjugador del València inclús, vale, que és un seguidor de l'Ontinyent, perquè ha jugat ahir, perquè és de per allí, d'aquella zona, i mira-lo, ahí està, replanco-nos. Ahí el tenen, el Ontinyent, Jesús, un equip que, recorden, este Ontinyent 1931 naix precisament del mític Ontinyent, un Ontinyent, un equip amb moltíssima història, un equip que va acabar desapareguent per diversos motius, entre ells, evidentment, i sobretot els econòmics, i que d'eixe Ontinyent es va crear este Ontinyent 1931 amb un objectiu clar, i és tornar al Clariano i tornar a l'Ontinyent, on sempre havia estat en els anys anteriors, com era aquesta segona B. És una història semblant, sense el final catastròfic, però una història semblant a la del Club de Futbol Gandia, un equip històric que per X motius està a punt de la desaparició, que finalment en el cas de Gandia no va passar, però en el cas de l'Ontinyent sí, i que renaix gràcies a la creació d'este 1931, que va donar-li una vida nova al club, i per ara està aconseguint-ho almenys. Sí, l'Ontinyent, a pesar que tinga un nom diferent, és pràcticament el mateix equip, en la gent que està dirigint-lo són exfutbolistes o exjugadors d'altres èpoques del club, per tant, estan donant-li un aire nou. Ja en segona regional va fer un equip molt competitiu, amb futbolistes en un nivell molt alt, han pujat de categoria des de segona regional, han pujat pràcticament a categoria per temporada, i per tant és un altre club que està intentant tornar a fer les coses bé, per tant, apostant en molta gent de casa, per almenys des del principi, i en quant a l'organització, la directiva, la gestió, també són gent d'allí que coneixen el club i que estan molt familiaritzats en la idiosincràsia del que és el club. Per tant, jo crec que és el camí a seguir, i això és bo, que equips clàssics o mítics de la comunitat que tornen a estar en les parts altes. Efectivament. Una llàstima, li hem preguntat, evidentment, com sempre, a Raül Muñoz si volia estar amb nosaltres, entre altres coses, perquè ve sempre que vol, ell mana, i entre altres també perquè ell va pertenèixer, no?, pertanyer al Ontinyent anterior, no al 1931, sinó al de tota la vida, i bueno, li feia especial il·lusió, llàstima, que ell ja saben que està dirigint a un dels equips de categories inferiors del Club de Futbol Gandia, i avui estava jugant en Alacant, en Sant Vicent del Raspeig. Ens ha dit, perquè el seu partit el tenia a les 3, ens ha dit que si arribava a la segona meitat vindria directe perquè no volia perdre aquest partit. Sí, bueno, però imagina que jo recordo que així li se va fer un homenatge a Raúl, va vindre l'Ontinyent, i va vindre Juanma, va vindre Roberto Bas, va vindre Àlex Pascual, van vindre tots a jugar en ell, i tots els que estan ahí han sigut els companys d'ell, i imagina que amics la gran part, i a ell li agradaria estar així, segur. Efectivament. Bueno, l'11 del Ontinyent el podem també dir ja, ja el tenim de forma oficial, falten uns casos 5 minuts per a que comenci el partit, estan fent aquests escalfaments, ja veuen, ara estan veient en les imatges els escalfaments del Ontinyent 1931, i com dèiem, podem ja contar-los quin és l'11 titular de l'Ontinyent. A la porteria, Ibe Popov. Està passant alguna cosa a la porteria del Ontinyent, i és que ha hagut intercanvi de porters per diversos motius, però ara s'ha afiançat a la porteria Ibe Popov. Paco, el jugador amb més partits i més minuts de l'Ontinyent, al lateral dret, al lateral esquerre serà Marc Ormo, al centre de la defensa Bella i Rafeta, al mig del camp Osoro i Pablo, per les bandes Jorge i Alexandru, i en la part de dalt Lluís i, evidentment, el temible Matías Aquino, 13 gols. Un Matías Aquino que, recordem, ha jugat en segona B en el Racing Rafael Cofern, anem a dir. Això voldria Racing Rafael Cofern. Efectivament. En el Racing de Santander, ha estat en el Real Múrcia, ha estat en equips de molta categoria, segona B i tercera, i està demostrant la seva qualitat este any en esta temporada. 13 gols, Porto, quasi res. El que feia menció ja abans sobre Salva Martí, quan estava dient l'11 titular de... Ostres, quin fred fa, mare meva, a l'aire...
L'aire apreta, eh? L'aire apreta, sí, i més que el fred és la incomoditat bueno, de que... Mira l'aigua, com està, el veu clarament, eh? El valor serà exactament igual i, bueno, avui suposo que dos equips intentaran resitjar un poquet més el valor, perquè tot el valor que vaig per dalt serà descontrolat. Efectivament. Bueno, el que deia jo, la setmana passada, amb eixa victòria del Club de Futbol Gandia en el Municipal Baller, al finalitzar el partit entrevistàvem a Edu Revert i quan ja li havíem dit moltes gràcies fins a ser l'entrevista, ell diu, espera, que vull fer una menció més. Salva Martí és un jugador d'una altra categoria. I això que no va fer el seu millor partit, eh? Salva Martí contra el Tavernes. Però ho va deixar clar, diu, és un jugador però que tindre-lo sempre el demostra, sempre el dona un punt extra i aquest premi se l'emporta tornant a la titularitat avui també. Sí, Salva és un futbolista que inclús quan no està en el camp jugant, està en la banqueta, pues, està molt implicat en l'equip, no? I de fet cada vegada que ix de suplent, que ha sigut algunes vegades, ho dona tot, aporta moltes coses bones a l'equip i per tant qualsevol entrenador vol tindre un futbolista d'aquest tipus en el seu planter, no? Salva Martí jo crec que podria ser perfectament titular en aquest equip, però quan no ho fa, perquè els companys també tenen un nivell alt, quan ells des de la banqueta també aporta moltíssim, per tant importantíssim, i ho va dir Edu Revert, i qualsevol que veig a futbol pues, sap que Salva és un futbolista important. No? És efectivament un d'aquests jugadors que el donen aquest extra que tant necessites en la zona alta. Esta temporada no està sent, les coses com són, no està sent la seva millor temporada. L'any passat jo crec que va jugar molt millor en aquesta dupla que feia a la perfecció a Adrià Granell. Sí, sí. Els dos la veritat que s'entenien perfectament. Este any a lo millor li està faltant aquesta continuïtat, perquè és de veres que no ha jugat tants minuts a lo millor com a la temporada passada a aquestes altures. L'any passat era un titular indiscutible. Este any sí que és de veres que ha canviat alguna que altra vegada el seu 11. I per pas, per exemple, l'altre dia Pedro Moral, també Mike Thomas li ha llevat alguna vegada la titularitat, però és realment secundari, podríem dir, perquè cada vegada que ix al terreny de joc, bueno, és un jugador extra, però a nivells incomensurables, i jo crec que avui ho tornarà a ser. Fer menció, evidentment, abans de que comenci el partit, encara que siga pront, tot el món diu, portem 12 jornades soles entre cometes, ja portem més d'un terç de la temporada, eh? Però que avui Tavernes i Xavi han perdut. Ja, sí, és el que estàvem comentant, que avui és un partit que pels dos equips és important guanyar, perquè trauen un poquet de distància o separen un poquet de seguidors, i bueno, i a pesar de que és molt pront, de que queda molt, de que s'ha pegat moltes voltes, sí, però el que va davant està davant, no? Per tant, avui traure els 3 punts i agarrar aquesta xicoteta de distància seria importantíssim per al Club de Futbol Gandia, evidentment, i imagina que per l'Ontinyent també. Així és, de guanyar, anem a posar-nos en les 3 opcions possibles, la victòria, l'empat o la derrota del Club de Futbol Gandia. En cas de guanyar, es posaria a 5 punts del tercer, el Club de Futbol Gandia. Repetim, és prontes, sí, tota la història que contem habitualment, queda moltíssima lliga, queden al voltant de... Bueno, exactament de 18 partits quan es juga este, són 30, però posar-te a 5 punts del tercer classificat, i menciona el tercer perquè és on està ja, no? Són els equips que juguen aquest play-off d'ascens. Posar-se a 5 punts del tercer i del quart i posar-te en aquest cas a 4 del segon el dona un xicotet colxó, no per a relaxar-te, perquè seria roïn si el relaxares, però sí per a permetre perdre un partit. Sí, per permetre tindre una desplada roïn, sí. I bueno, que no disquen les coses, i bueno, tens eixa xicoteta diferència, no? I d'alguna altra manera, als teus perseguidors vas clavant-los la pressió de dir que no poden fallar, perquè un altre fallo i una victòria del que està dalt, pues ja no són 5, ja són 7 o són 8, i ahí ja es comença a notar-se, no? Per tant, obrir eixa distància, obrir gas ara, com es diu en termes automobilístics o així, s'obrir gas, donar-li gas, ¿vale? per a que el final de temporada siga un poquet més suau, que no ho serà, segur que no. No, seguríssim que no. A més, ara ve una setmana de descans per a la Lliga. Recordem que la setmana que ve no hi ha competició lliguera perquè es juga la nostra Copa. Ja saben, aquesta competició que va crear la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana per a donar-li cabuda a que tots els equips, tots, de preferent cap a baix, de la Comunitat Valenciana, lluitaren entre ells en un format tipus FA Cup anglesa per a tindre una plaça en la Copa del Rei de la temporada 2022-2023.
quin aire, mare meu, això és una locura. Com deia, una copa, Jesús, que tu també has jugat també quan estaves entrenant al Porto, que és molt atractiva, evidentment, i que dona moltes ganes als jugadors, no?, als equips, sobretot als més menuts, a lo millor, no? És un format atípic, no?, és un format, bueno, com tu bé dius, basat en la copa anglesa, per tant, els futbolistes, aquestes categories no estem acostumats a poder jugar un partit de competició contra equips de superior categoria. Sí que ho han fet en partits amistosos i demés, però un partit de competició en el que estigues jugant algo, una classificació, uns punts contra equips de superior categoria, pues és molt atractiu, no? Per tant, tots els equips, sobretot, no tant per als equips de més entitat, perquè a lo millor suposo dir, ui, dimecres tenim que anar a jugar contra el Portuari, contra el Beniop, o contra equips que estan en altres categories, pues a lo millor resta un poc més d'interès, però als jugadors, als equips d'inferior categoria, és un plus per a ells. Efectivament, un plus, i a més molt important, perquè, bueno, estàs enfrontant de... Recordem, doncs, equips de segona regional del Beniopo que s'enfronta al Tavernes. Ostres, un partidàs en el Roig de Corella, que a priori... Pel Tavernes, a lo millor, és una pedra en la sabata, dir, ara hem d'anar a jugar contra el Beniopo, el Roig de Corella i tal, i suposo que puguen haver lesions, suposo que puguen haver expulsions, que bueno, es poden complir o no en la mateixa categoria, en la mateixa competició, o inclús en la competició de Lliga. Mira el que li va passar al Porto. El que va passar al Porto, per exemple, vale? Entonces, pels equips que de dalt, és una pedra en la sabata, però pels de baix és emocionant. Una il·lusió enorme. Bueno, ixen els jugadors en el terreny de joc, com poden veure, justament ha sigut eixir els jugadors i això a tornar-se una autèntica bogeria. Per una banda, per els càntics de l'afició, vegem, repetim, molta afició d'Ontinyent, també molta blanquiblava, però sobretot perquè s'ha començat a alçar un vent, una ventolera, que és una autèntica, com diguem, locura el que està vivint ara mateix en el Guillermo Lagüe. Anem a veure, per analitzar un poc la situació dels terrenys de joc, del terreny de joc, dic, de les graderies, no està mal. No està mal, acostumats al que estava. El que veiem habitualment, sí. Però... En aquest tindre gota, que diguem, és un camp gran i difícil d'omplir. Jo no l'he vist prim ni el dia del Barça, o sigui, aquí, imagina't. Bueno, doncs jo recordo l'ascens en el 86, que no era tan gran com ara, les coses com són. Viste aquestes imatges del partit, jo evidentment no el vaig poder veure en directe perquè encara no havia nascut, directament. Però he vist el partit repetit, és més, en pandèmia el van posar a Telesafor, el van fer aquesta redifusió. El partit amb els Palomes, estàs parlant. El partit amb els Palomes, i això era una locura. Jo el recordo in situ, sí. I això sí que, ahir sí que estava ple el camp. Sí, sí. Ahir, bueno, venies al camp i els carrers d'accés així, era un riu de gent anant a vindre a l'estadi, no? Bueno, això és difícil que es torni a veure, no? Per la situació que n'hi ha en televisió i tot, ara en televisió n'hi ha molts partits, però bueno, això no està mal, lo d'avui no està mal. Jo crec que està prou bé, la veritat, és el que demanava l'afició, és el que demanava el club, és el que demanava tot el món, i per fi s'està complint, a poc jo crec que anirem a més, i si l'equip continua en una ratxa més que positiva, la cosa anirà, bueno, seguríssim que sí, cap a dalt, i omplint cada vegada més el terreny de xoc. Són exactament les 5 i 4 minuts, tot està enllestit, tot està preparat, els àrbits estan mirant-se entre si, també mirant els tècnics de les dues banquetes per a dir que tot està en ordre, tot està a punt per a que el primer classificat i el segon classificat comencen a jugar entre ells i es disputa uns dels partits de dalt. I per la disposició inicial és una treta d'eixida, però sembla que va jugar entre defenses l'Ontinyent. Bueno, no sabem si és una acció d'estratègia per a la treta d'inici o si després realment es col·locaran entre centrals, dos laterals molt llargs i bueno, ara ho veurem. Veurem, perquè Rafeta, que a priori anava a ser el lateral esquerre, semblava, està posat ahir en la mateixa línia de mig camp, cert és que com trau l'Ontinyent, com bé dius, potser és una estratègia per a començar el partit i després es converteix en 4-4-2. Però per la disposició dels jugadors que veig jo, pot ser que siguin 3 centrals, que juguen un 3-5-2 o 3-4-3. Veia Marco Tormo i Paco que farien dels 3 de centrals, i per damunt Osoro, que és el que té ara mateix el valor quan arranca el partit, per cert, entre el club de futbol Gandia i l'Ontinyent 1931, este primer atac per a l'equip que avui he vist de negre, d'atacant de dreta a esquerra i de color negre l'Ontinyent 1931, i d'esquerra a dreta i de blanc i blau, com havia de ser així el Guillermo Lagüe, el club de futbol Gandia. I amb vostès estarem per a contar-vos tot el que ocorre en este grandíssim partit entre primer classificat i segon, on les intencions segur que són clares. Però ara sembla que es manté 3-5-2, podríem dir, o
3-4-3, més bé, no? Sí, l'eixida sí ha sigut eixida, però ara veiem que són dos centrals. Ara, a poc a poc va canviant-se, sí, baixaran els laterals quan estiguen en posició defensiva. Paco Sáez, que és el que té ara mateix el valor, se'n va al lateral dret. Sí, jo crec que és més un 4-4-2 que... Sí, efectivament, finalment sí, sembla que sí. Veurem, estarem ben atents, els contarem a la perfecció en què consisteix este 11 de l'Ontinyent mentre es disposen estos primers minuts. M'agrada, no sé si els arriba a vostès, però m'agrada perquè pels micròfons en sent un poc també l'ambient, este gran ambient, que jo crec que s'està vivint avui, sa, amb les mesures de seguretat també disposades per a que no corregui ningú problema. Saben que la Covid, el coronavirus, està augmentant i no volem que corregui ningú problema degut a aquest partit. Per tant, bueno, intentarem entre tots i totes que així no siga. Francesc Vidal que obri per a Álvaro. Álvaro que ataca primer llançament des de lluny, que no posa en perill la porteria de Ibe Popov. I Popov, com li direm? Ibe? Ibelín, li diuen Ibelín. Ibelín, pues, però Ibe. Pues Ibe. Si volen que li diguem Ibe, pues li diguem Ibe Popov, que és el porter, que ara mateix és el guardameta que està en la porteria negreta, podríem dir, encara que habitualment l'Ontinyent juga de blanc. Sí. Avui s'ha posat la segona equipació per a vindre el Guillermo Lagüe. Òscar Bertó. La pressió d'Òscar, molt bé. Grandíssima valor per a Mauro Melo. Mauro Melo, que intenta refer-se, finalment no pot ser, i és l'Ontinyent el que tira el valor directament fora del terreny de joc. Confirmem, ixe 4-4-2, sí, jo crec que ja no n'hi ha... Sí, no n'hi ha dubte. No n'hi ha dubte, era una tàctica ofensiva, la del... ixe 5-4... 3-5-2... 3-4-3... Veurem, potser van fent intercanvi de posicions en atac i en defensa, ixes compensacions, veurem el que passa. És Víctor Sánchez el que intenta refer-se del baló en ixe... intent de l'Ontinyent de fer una contra que no ha arribat a terme. Ahí tenen les seves pantalles a Víctor Sánchez, i una de les grans novetats que es va provar la setmana passada i es veu que va agradar al tècnic Adrián Fernández, com és Gorcha de lateral dret, a falta d'Ivan Malón i d'Ayoce, que continua sense estar a disposició del tècnic del club de futbol Gandia. És Òscar Bertó en Mallol. Mallol, que tranquil·litza i calma el partit. Mallol amb David Saugar, amb Salva Martí, perdó, Salva Martí li torna el baló a Mallol. Estan fent aquest intercanvi de posició entre Saugar i Salva Martí. Gran pressió la que està tenint l'Ontinyent per damunt de la porteria blanc i blava. Llançament llarg, buscant a Francesc Vidal, i l'altura de Francesc Vidal, que jo crec que moltes vegades s'utilitza poc. L'altura, sí, de Vidal, perquè és prou alt. Sí, és molt alt, però té més confiança en quedar-se-les d'esquena, en jugar d'esquena a la porteria, en tornar a donar valors de cara, que això fa molt bé perquè també té una gran corpulència i aprofita aquest cos per a cobrir el valor. Això fa molt bé. No, potser no és excessivament rematador, com tu dius, però sí que utilitza el seu cos per a quedar-se-les d'esquena i oxigenar un poquet el xoc d'atac. Això és importantíssim. Efectivament, i és una de les coses que no tenia, per exemple, l'any passat. Gran contra de cap per a Mauro Melo per Alvarito. Alvarito, que té una velocitat endiablada, però finalment no ha pogut ser. I és, en este cas, Marc Tormo el que desbarata l'atac blanc i blau per a que es calmen les coses i que el club de futbol Gandia traga de banda. Bueno, estem veient, portem sobre 4 minuts, no? Portem molt poc de temps de partit, però bueno, sembla que el club de futbol Gandia vol tindre la pilota. Sí. Sembla, eh? Sí, però l'Ontinyent també, però bueno, el Gandia està pressionant bé, està recuperant bons balons de meitat de camp per amunt, i per tant això fa que tinga la seva possessió en camp contrari, que és on realment fa mal, no? Trau de banda, Gorcha, mal treta de banda, que recupera immediatament el club de futbol Gandia. Molt grandíssim bé, atac. Bé, este és Alexandru, el que intenta portar el baló cap a davant, eixe toque de tacó que feia Aquino, bueno, la qualitat és espectacular. Valor ara mateixa per a Pablo que mira cap a dalt, que intenta refer-se, que intenta fer-li una passada a Gorcha, però no pot ser. Finalment Gorcha és el que agafa el baló, bueno, i sembla que banda per al club de futbol Gandia. Encara que veguen que el camp està enxarcat així a la banda, no ha plogut, és que la manguera així, sí, sí, sí.
Sempre he tingut este camp aquest problema, no? Que en aquesta zona s'enxarca molt i sembla que estigui plegat, o sigui, que estigui plovent i no sé si... I a més sempre la mateixa zona, és curiós, aquesta zona de la... Però inclús abans de fer el canvi de xespa ja passava, sí. A millor aquesta zona està més fonda, sí. No sé. Sí, és possible, sí. No van posar ahí el nivell, exacte, sembla. Exacte, no van ni viar bé, no van ni viar bé. Bueno, i així estem, no és un problema. Ataca ara mateix el Ontinyent, que desbarata Òscar Bertó, però finalment el baló acaba en peus de Lluís amb el número 10, que retrasa el baló per a Marc Tormo. Marc Tormo rodant el baló amb Bella. Bella que li retorna a Marc. Marc intenta pujar un poc més el baló, però amb tranquil·litat, amb cap. Este és Osoro per a Bella. Bella que alça el cap, intenten buscar una jugada, intenten obrir el camp canviant el baló de costat a costat constantment. Els dos laterals de l'Ontinyent estan molt amunt, molt ofensius i són els mitjos centres que es col·loquen en les posicions per a treure el baló, i per tant és un equip que és ofensiu, molt ben plantejat per a poder eixir en els dos centrals, en l'eixida de baló dels dos centrals, més els dos mitjos centres que venen a rebre, ¿vale? I els laterals molt profundos per a poder crear superioritat en els extrems de la seva banda, no? Efectivament, és una de les grans claus d'aquest equip, no? És un equip que està molt compensat, encara que té el davanter centre referència indiscutible com és Matías Aquino, però és un equip que està molt compensat en totes les teves línies i, per tant, pues, tenen, bueno, l'èxit que estan tenint, segons classificats, acabats d'ascendre i lluitant completament per tot. Nico Schaffer, Víctor... Sánchez, el que pujava el baló per a Salva Martí que enfronta al seu rival, intenta desfer-se però no ha pogut ser, és el jugador de l'Ontinyent el que finalment acaba amb el baló en aquest nou atac per al conjunt d'Ontinyent. Era Osoro que s'ha enganyat, jo crec, que el pas era per a Rafeta. Era Lluís Felipe. Lluís el que intentava donar-li el baló a Rafeta, jo crec, finalment Osoro s'ha clavat per enmig. No havia vist que darrere tenia el seu company, que era la intenció original del pas inicial, sí que volia, sí. Efectivament. Bueno, primers minuts de contragolps constants, sense excessiu control per ninguna de les dues parts. El Club de Futbol Gandia està aguantant el baló en les parts que pot, però és que l'Ontinyent no vol quedar-se enrere. Quasi col·locats, quasi com veus, un 4-1-4-1 pràcticament, perquè és Osoro el que està per davant de la línia defensiva, una altra línia de 4 quasi, i dalt aquí no només. El que passa és que després, quan es despleguen els dos, tant Lluís com ara va a pressionar a la part de dalt, dos centrocampistes interiors són els que fan la segon punta, diguem, no? Però bueno, el Gandia, sí, ahí està molt bé, a veure. Molt bé, aquest llançament de Salva Martí, que intentava tocar Francesc Vidal i que no ha pogut ser, arribava a les mans d'Ibelín Popov, el porter, el guardameta, vestit de roig, avui, que defensa la porteria del Ontinyent. I en l'eixida de baló, molt bé, molt bé. L'eixida de baló, intenten jugar tots els balons, buscar el tercer home lliure, diguem, i això el Gandia està fent molt bé perquè l'eixida de baló està pressionant molt amunt i recuperant molt bé. Veurem com es tercia este partit. En este moment és David Saugar amb Nico Schaffer amb Salva Martí que ho intenta, mira cap avant, fa un llançament al centre de l'àrea on arriba, estava a punt d'arribar Mauro, però finalment és Gorcha que llança des de fora de l'àrea. Gorcha que està jugant de lateral, però no és lateral, per tant, aquesta arribada té bona pegada des de la frontal de l'àrea, perquè aquesta és la seva posició natural. A més, l'hem vist marcar gols de llançaments des de fora de l'àrea en la temporada passada. Este any encara crec que no s'ha estrenat en la seva faceta golejadora, almenys des de fora de l'àrea, com bé diguem que estàvem acostumats la temporada passada. Però a poc arribarà. Mira com el Gandia es col·loca per anar a buscar l'eixida de baló. Ara Mauro i després Francesc taparà el mig centre, intenta tapar el mig centre. Van basculant bé i deixen que traguin el baló els dos centrals, perquè en teoria els centrals són els que menys possibilitat de treure el baló tenen. Intenten tapar més l'eixida de mitjos centres. El que passa és que ells tenen molta mobilitat. Molta mobilitat. Però és així que baixa Osoro per a rebre el baló fins a pràcticament la zona de defensa, per a combinar amb, en este cas, amb Lluís, que és el número en la samarreta número 10. I ahí està la demostració del gran xoc. Miren com toquen, no? Constantment. Amb, també, en este cas, amb Alexandru. Alexandru que intenta fer este contracolp.
Finalment, baló per a Pablo Coronado. Bueno, sí. Sembla que ha tingut un colp fort Pablo Coronado en este atac amb Matías Aquino. Esperem que no... Bueno, que ha sigut simplement algo fortuit i puntual, però ara veurem, veuen les seves imatges. La veritat que fa mala cara Pablo Coronado, eh? Cara de xicoteta preocupació, la del el porter del Club de Futbol Gandia. Esperem que no siga res. Pues la veritat és que ha sigut un colp, un colp sembla fort, que... Eh? Sí, mira, fortuit, mira. Però fort. Sí, fortuit, no n'hi ha culpa a ningú, evidentment, sí. Però... Sí. Víctor, que cubria, i Aquino, que venia, pues, han xocat entre els dos, s'han emportat el porter. Tenen confiança de que no siga res perquè Víctor, Vicent Puig no està calfant? No, crec que siga, no crec que siga. Sí, que... És un colp, és sí. Un colp considerable, però bueno, no. No res, que li impedisca continuar, clar. Efectivament. De fons senten càntics. Quant et feia que no sentien càntics al Guillermo Lagüe? Com ens agrada sentir-los, he de dir-los, eh? La veritat que és una alegria... Sí. És que fa fred, eh? Estem parlant de l'atuendo d'Adrián Ferrandis, que porta una bufanda que quasi li tapa la cara sencera. És un mocador palestino. Efectivament. Però a veure si en algun moment el trauen, que segur que sí, veuran del que estem... Míralo. Adrián Ferrandis. Bueno, és Álvaro el que està intentant jugar amb Mauro Melo, que es planta davant de la porteria, que llança. Finalment Ibe fa esta parada. Uf, cuidado. I podia ser, eh? Podia ser penal, però no ha sigut. Álvaro, que juga amb Nico Schaffer. I finalment, Alexandru, que talla esta jugada. No sabria jo què dir-te, eh? No, n'hi hauria que veure-la, però perquè... Perquè jo he vist sí. Cames alçades en sí. Excés, possiblement. Ha anat Marc Tormo a tallar el baló i Nico que arribava i, bueno, mira, ahí la tenim, la veurem repetida. Ahí és el llançament de Mauro, arriba i Nico. Ací, ara... I Marc... És claríssim, no? Sí, sí. Jo ho veig sí. Molt clar, sí. Patada a l'altura de la panxa... El que passa que no tenim clara la visió, doncs si despeja el baló li pega la panxa. Efectivament, bueno. Fran. Primera de les ocasions clares també del Club de Futbol Gandia. Quan és ara Rafeta el que centra el baló i que directament sembla que se'n va fora, però no és el cas. Sí, ha alçat el banderí, ha alçat la bandera al seu el línier de la banda dreta i finalment és treta de la porteria. El baló hi havia així, en aquest centre de Rafeta, que finalment no ha arribat a terme. Bueno, primers minuts, en portem 13 ja, un parell d'ocasions, sobretot una clara, esta de Mauro Melo, amb una possible falta, no sabem exactament bé si pegava en el baló o impactava en la panxa de Nico Schaffer. La perspectiva no era idònia per a poder veure aquesta situació. El que està clar és que dos equips intenten tindre el valor, sí. Sobretot l'Ontinyent té un xoc organitzat molt bé. El Gandia també, com veiem ara, però la pressió de l'Ontinyent fa que tinguin que buscar valor llarg i, bueno, mira, ahí Francesc ha sigut anticipar-ho. Molt bé, Francesc Vidal, amb el valor, enfrontant-se amb, en este cas, Marc Tormo i també Rafeta. Finalment és valor treta de banda per al Club de Futbol Gandia. Gorxa en eixa funció de lateral dret. Sorprenentment bé està fent, sorprenentment no, sabem de la qualitat de Gorxa, les coses com són, encara que ja ha fallat, però habitualment aquestes coses no li solen passar, és que justament quan ho dius és quan passa, no? Sempre passa, sí, sempre passa. Ja ho diuen, la maleficció del comentarista, que passa en tots els esports, i ojo que Pablo Coronado es tira a terra, eh? Pues ahí sí que hi ha problemes, ja. Ojo que Pablo Coronado es tira a terra, i això sí que ja comença a preocupar. I ara sí, Vicent Puig, segon porter, sí que comença a calfar. Ara ja la cosa canvia, perquè quan és el porter el que voluntàriament es tira a terra per a parar el joc, doncs és demostració que les coses no estan massa bé i, bueno, n'hi ha moltes opcions que Vicent Puig, amb l'entrenador de porters, en Roberto Moccioli, bueno, estan fent aquests escalfaments, veurem finalment què és el que decideix, el que demana Pablo Coronado. Pareix un colp en el xenoll perquè estarà tenint-lo, doncs les sensacions que tindrà ell no deuen de ser bones perquè fa tirar-se en terra. Ahí tenen les seves pantalles a Vicent Puig, que és el segon porter fitxat esta temporada des del Racing Rafael Cofer, que la temporada passada la veritat que ho va fer molt bé en les files de l'equip coferer i que bueno, el va fitxar per aquest motiu i molt jove el Club de Futbol Gandia. Finalment sembla que Pablo Coronado es queda dins del terreny de joc.
M'haurà vist que les sensacions són millors de les que s'esperava i finalment Pablo Coronado sembla que per ara almenys es queda dins del terreny de joc. Quan juga l'Ontinyent, passant pel seu porter directament per a lateral dret, en este cas per a Paco Sáenz. Paco Sáenz. Que ha perdut l'esfèric i l'agafa. Salva Martí, però que no ha sabut controlar de cap. I finalment el baló una altra vegada per al porter, en este cas vestit de roig, per a l'Ontinyent. Bueno, partit atractiu en estos primers minuts, el que estem vivint, no? Jo crec que... Sí, però... Està havent més o menys joc. Sí, però molt de centrocampisme, sí. Poques ocasions clares de gol, llevat de la que hem tingut antes de Mauro, si podem considerar-ho com a la més clara, però no... No, és un partit més tàctic, no?, sí, que vistós. Efectivament. Ahí tenen a Lluís pujant, sí, el baló. I sí, molt bé de la pressió ara. El gran organitzador també del Ontinyent, Lluís amb Jorge. Jorge que puja el baló per la banda dreta. Sáez, perdona, és Paco Sáez el que està pujant el baló en la banda dreta. Jorge estava més clavat al centre del camp i, per tant, la banda s'havia quedat per al lateral. El Gandia té que tindre clar una cosa, és que si se'n va fer el pressing dalt com ha fet ara l'eixida de baló d'ells, l'equip ha d'estar molt més xunt perquè... Cuidado, Jorge ara és el que llança, perdona que t'hagi tallat. Sí, no, ha d'estar, diria jo, que l'equip ha d'estar molt més xunt perquè, bueno, de la segona línia de centrocampistes, en este cas ha sigut Lluís Felipe el que ha vingut entre línies i ha replegat aquest baló i ha trencat tota la pressió un poc que feia a la part dalt del Gandia, no? Entonces, si l'equip està molt separat en aquestes accions de pressing, pot que donin aquestes situacions i tirar per terra tot el treball, no? Efectivament. Baló per a Nico Schaffer, que no controla massa bé, intentava jugar amb Mauro Melo, però no ha arribat el passe on havia decidit el centrecampista Gandia, del Club de Futbol Gandia, i ara és baló per a Osoro. Osoro, que canvia de banda, se'n va fins a Paco Sáez, que recordem és el jugador amb més minuts, els ha jugat tots al Ontinyent. Paco Sáez, de 31 anys, ja un mite també dins de les files de l'Ontinyent, ja estava en l'anterior Ontinyent i es manté també en este. I continua jugant, ara és Marc Tormo amb Bella, pressió molt alta d'Alvarito, però que ell soles no fa res. Claro, és el que te deia jo, si ara l'equip no es junta, ixen de molta facilitat. I mira, efectivament. Ixen molt bé, perquè l'equip no està preparat bé per fer les accions de pressing. Efectivament. I ara és, ara sí, Jorge el que puja al baló després d'un passe grandíssim, passe de Lluís, Jorge que s'entra, que... Al pal, ha sigut Matías Aquino el que rematava de cap i finalment ha sigut el pal esquerre el que repulsava el baló. Clara ocasió, centrada de Jorge des de la banda dreta que rematava a plaer el davanter Matías Aquino, màxim golejador de la categoria, però que finalment el baló golpejava en el pal esquerre de la porteria defensada per Pablo Coronado, que una vegada més es tira en terra, sembla que no podrà continuar. No va poder. Però tinguem en compte una cosa, aquest remat de cap d'aquí, no, des del punt de penalti, és una jugada que inicia des de la seva porteria. O sigui, juguen els dos centrals en el porter, trenquen la pressió d'Àlvaro, que és l'únic que ha anat a pressionar, després arriba tard tot l'equip i ha iniciat molt bé, molta mobilitat, per a crear espais en la zona contrària, d'on ha vingut el centre i per sort ha pegat el baló al palo, però podia ser el primer baló. Sí, tot apuntava, la veritat que part de l'afició de l'Ontinyent apuntava ja, cantava ja aquest primer gol de l'equip visitant, finalment per sort per a l'esquadra blanquiblava no ha sigut així i fixen, miren les seues pantalles, Pablo Coronado se'n va del terreny de joc, tot apunta a que van a buscar aquest canvi a la porteria blanquiblava. Males notícies, evidentment, per al Club de Futbol Gandia. Males notícies per a Pablo Coronado, que finalment deixa la porteria per una lesió. Serà Vicent Puig el primer canvi obligat i el debut del jove porter del Club de Futbol Gandia, ex del Rafael Cofer, ex del base. Ahí tenen en les seves pantalles repetida la jugada que ha arribat fins a Matías Aquino, per a que rematar de cap. Ahí tenen Rafeta completament soles, rep el baló i té tot el camp del món, tot el terreny de joc del món per a poder avançar sense ningú tipus de problema. Intentava, en este cas, Mayol, i el remat d'Aquino també tranquil. Víctor Sánchez, la veritat que podria fer un poc més. No, a mi el que
me sorprendo. Lo que està clar és que l'equip és un equip que juga un atac organitzat molt ben fet, és un equip molt treballat, tant en defensa com en atac, i hem vist clarament quines són les intencions, no? Com volen treure el valor jugat en tot moment, encara inclús que el Gandia vagi a pressionar, però si no fa bé el Gandia aquesta pressió, pot patir. Quasi seria millor, si no estàs preparat per la pressió, que te replegues darrere, que esperes, que tanques línies, que intentes recuperar i que aprofites espais a la contra, que en els seus laterals molt clavats a la part de dalt poden crear-se aquests espais. No? Efectivament, si no fas bé la pressió, te deixes uns espais en blanc darrere que provoquen el que acaba de passar. I esperem que no torni a córrer, que tinguin la lliçó ben apresa els jugadors dirigits per Adrián Fernández, que està aprofitant d'este paró per el canvi del guardameta blanc i blau per a també donar indicacions als seus jugadors. Ha parlat en Gorcha anteriorment, en Álvaro, ara també estava dirigint-se a Mauro Melo. I, bueno, m'imagine que el que estan esperant és que Vicent Puig estiga ben preparat per a poder fer el canvi. Anteriorment sí que l'havien vist escalfar, ara no. M'imagine que estarà canviant-se, que no portaria la roba, perquè a priori sabia que no anava a entrar a terreny de joc, a no ser que passara una cosa com la que acaba de passar. I ahí estan esperant. Saben que el porter és l'únic jugador al que se li ha d'esperar, perquè evidentment no té un recanvi dins del terreny de joc com té les altres posicions. Per tant, fins que el porter no estiga posat, el partit no reanula. És una papereta gran per a Puig ara, perquè no, està inèdit ara mateix en Lliga, sí. No juga ningú minut i va debutar en el partit més important, o dels més importants de la temporada. No? Efectivament. En un equip molt bo, en el màxim golejador de la categoria enfront. Bueno, pues, partit n'hi ha que tirar el bou, i jo estic convençut de que si té ocasió va fer-ho perfectament, perquè jo l'he vist jugar en el Rafael, sí, Cofer, i va estar a un nivell molt alt. No? La temporada passada va ser una gran temporada per a Vicent Puig. Ahí el tenen, que va debutar Vicent Puig, segon porter del Club de Futbol Gandia, i ara mateix porter d'este partit, com bé diu Jesús, en un partit en el que segurament diria, bueno, si winked en la banqueta tampoc passa res. I un mal dia per deixar de fumar, no? Efectivament. Com diria Michael Robinson, no és el millor dia per deixar de fumar. Efectivament. Però qualsevol jugador de futbol vol estar en els partits més compromesos, i per aquest motiu avui Vicent Puig confiem plenament en ell. Ahí el tenen, el debut, la primera vegada que es vist de curt per al Club de Futbol Gandia en competició oficial. Ho va fer evidentment en pretemporada, però en competició todavía no ho va fer. I este serà el primer partit de Vicent Puig en... Mira, veuen, tenen pantalla, son pare i sa mare, ahí estenen. Mira los que contents estan. És una pena que siga per la lesió de Pablo Coronado, però evidentment estan més que contents. Vicent Puig pare, que es diu igual, i sa mare també. Bueno, una alegria per a ells. Veurem com es resol. Mira, bueno, salva, bueno. Salva Martí, a Mauro Melo, que la veu, que llança a porteria i que passa al costaet del pal dret. En un tir exactament igual va fer el gol l'últim partit així de Guillermo Laue. Tenia un poc més de calma. Sí. Venia en carrera, no era de parat, era en carrera, però bueno, la posició era pràcticament la mateixa. Sí. Efectivament, contra la setmana passada, fa dues setmanes. Efectivament. En aquest partit que veiem també així al Guillermo Laue per Telesafor, recorden. La Nucía, si no recordo mal. Sí, efectivament, la Nucía, que per cert, l'altre dia no estava aquí con la casa, evidentment, perquè estava en Melilla. Avui està controlant, a veure què està passant en este primer contra segon. Altra volta igual, l'eixida de baló, pressing a un costat, la zona, evidentment el Gandia deixa la zona de no influència del baló més lliure, que és la contrària, però té una qualitat tan gran com a poder arribar el valor en la zona més descoberta, claro. I finalment és David Saugar el que s'agafa, el que intenta llevar el valor, ho aconsegueix, però li dona la pelota directament a Lluís, centrecampista del Ontinyent 1931, que no veu les coses clares i decideix retrasar el valor fins a Bella, el central dret de l'Ontinyent. Bella per a Marc Tormo, que veu a la seva esquerra a Rafeta, que no tenia un bon control, li ha caigut el valor a peu canviat. I finalment llança el baló fora. Nico Schaffer en Gorcha en Víctor Sánchez, que tampoc ho té clar, i llança el baló directament fins a Mauro Melo, intentant que arribara, però no podia ser. Però finalment Òscar Bertó amb Francesc Vidal, i de nou perden el baló. Moltíssimes pèrdues del baló del Club de Futbol Gandia. No veiem tres passes seguits blanc i blaus, i evidentment no és positiu per al joc
del que segur que li ha demanat Adrián Fernández als seus jugadors. La veritat que he de dir que estem veient un partit molt semblant del Club de Futbol Gandia al que vam veure front a la Unió Esportiva Tavernes. La diferència està en que en aquell partit no va haver tant de perill en la primera part per part de l'equip Baller, i avui sí que estem veient més control i més clares ocasions d'atac. Sí. De l'Ontinyent. Sí, sí, més possessió, sí. Efectivament. Pablo amb Rafeta llança, li arriba el cap a Jorge, que intentava fer la internada, finalment no ha pogut ser, el baló és... Ix, però li torna als peus de Lluís. Sembla que el baló no pot quedar-se en zona blanquiblava, en peus blanquiblaus, més de dos passes. Algo ha de canviar? Sí, sí, ha de canviar, pues que, a veure, l'Ontinyent és un gran equip, eh? Té el lixe de molt clar, l'eixida de valor de l'Ontinyent no està sent igual que del Gandia. El Gandia intenta organitzar de darrere, però quan venen a pressionar-te sempre eixien un valor llarg, buscant la referència de Francesc Dalt, no? L'Ontinyent no, l'Ontinyent el que fa és buscar el jugador lliure que no està en marca, ¿vale? Que això és molt complicat de fer, però estan fent-ho molt bé, ¿vale? I eixen en un atac organitzat en el valor controlat fins al camp contrari, no? Ahí, per tant, en aquest aspecte... Ahí tenen a... Pablo intentant fer-se de gorxa, ho aconseguí, fa el centre, però directament se'n va fora i serà treta del porter, que serà, jo crec, que el primer valor que va tocar Vicent Puig com a porter del Club de Futbol Gandia. I hem de deixar clar que encara que veiem que l'Ontinyent és un equip, bueno, que està ben format, és un equip prou jove, eh? La mitja de jugadors, la mitja de jugadors, bueno, no és excessivament alta, 22 de Osoro, 20 de Alexandru, 23 de Bella, sí que és de veres que 31 de Paco Saez, que és el veterà del conjunt d'Ontinyent, però la majoria de jugadors estan en edats prou joves. Matías Aquino, amb 25 anys, per exemple, que és el màxim golejador, com dèiem. Bueno, té una plantilla prou jove, el Robert Bas i el tècnic de l'Ontinyent, bueno, i es demostra amb esta entrada. Pablo, que fa, intentava combinar en este cas amb Maquino, finalment li arriba el baló a Jorge, que se'n va fins a la banda dreta, intenta driblar al seu par, però no ho ha aconseguit, li passa el baló a Paco Saez, s'enfronta en Salva Martí i finalment serà banda per a l'Ontinyent. Treu ràpid. Paco amb Jorge. Jorge que llança dins de l'àrea gran. Finalment despeja Mayol. A veure si tenen un poc de respiro, però no sembla que siga així. Nico Chaffer era el que tenia el baló i pita falta. En este cas, a favor del Club de Futbol Gandia. Estem veient, per exemple, han vist ara a Salva Martí defensar un baló quasi dins de la seva àrea, per tant, això no és un bon símptoma per al Gandia. Que els jugadors de banda, Álvaro i Salva Martí, estiguin més preocupats de defendre que d'atacar, doncs no és un bon símptoma, no? Però, bueno, a veure si la cosa canvia. No! Si la cosa canvia i veiem almenys algun contracolp o algo, però almenys algun contracolp que faci que l'Ontinyent dubte més en l'eixida de valor, ¿vale? Efectivament. Però ho tenen molt clar, eh? Ho tenen molt clar. És que sí, és el que dius, és una de les coses que crida l'atenció, bueno, crida l'atenció i d'ahir es demostra l'èxit que està tenint aquest conjunt, no? I és que tenen les coses molt, molt clares, la forma de joc l'està molt, molt ben estudiada per part de l'Ontinyent i es demostra en el terreny de joc quan estos canvis, no? Veuen molt bé la pressió. Saben que la pressió generalment es fa sobre la zona on està el valor, sempre es fa i sempre es deixa més lliure la zona de menys influència, però els equips de molta qualitat el que fan és intentar buscar ràpidament aquesta zona, que és el que afectarà l'Ontinyent, és a dir, un canvi d'orientació a la zona on no està pressionant el Gandia. I ara busquen a l'home lliure, en aquest cas a l'altre costat. I ara van, bueno, ara perquè s'ha precipitat, però la idea era buscar el moviment d'interior del migcentre. Que és el que estaven fent en les jugades anteriors, exactament el que han fet. I d'ahir han arribat les jugades de perill de l'Ontinyent. Baló per a Nico Chaffer que intentava combinar amb Francesc Vidal d'esquena, però el baló no portava la precisió adequada i finalment... És baló per a l'Ontinyent. Paco Saez, el que juga en curt, en este cas Alexandru. Ho tenen molt clar, l'eixida de baló, molt clara. Tenen que posar-se molt les piles els blanquiblaus i fer una defensa molt més fèrrea del joc de l'Ontinyent per a que les coses li esquien un poquet millor del que estan així. A més a més, el Gandia, quan recupera el valor, hauria de mantindre alguna posició un poc més llarga perquè l'Ontinyent necessita fer un esforç per a recuperar el valor. Està recuperant-lo molt pront i això no desgasta.
Bueno, semblava ahir que n'hi havia un xoc. No, falta, a valor parat. I finalment falta, eh? Sí, a valor parat es pot equilibrar. I s'enfronten. Sí, a valor parat es pot equilibrar més la cosa. Per un valor parat, el Gandia té bons rematadors, dos centrals, Bertó que és alt, poden anar bé dalt i ahir es pot equilibrar un poc més. Rubén Bella feia esta falta, front a Mauro Melo, ja saben que Nico Schaffer té una dreta que la voldria qualsevol jugador d'esta categoria i de categories superiors. Tenim bon centrador i bons rematadors, per tant, tenia que aprofitar totes aquestes accions de valor parat. Així és, està Mauro, està Francesc Vidal, jugadors amb altura, els que intentaran fer aquesta internada, també està Òscar Bertó, que té centímetres, Víctor Sánchez. Ens falten els habituals també en aquesta zona, com són Malón o Guerrero, però que els altres jugadors supliran la situació del conjunt de l'Ontinyer, del conjunt del Club de Futbol Gandia. Nico Schaffer, que mira, feia l'amago major, el centre de Nico Schaffer, que arriba directament a les mans d'Ivelin, del porter del Ontinyent. Finalment ha sigut massa tancada, anava directament a porteria, no ha medit bé. I valor per a l'Ontinyent, que s'equivoca. Crec que és un dels primers valors que ve perdre l'Ontinyent en una eixida de valors de centrals. Ell mateix s'ha tancat l'eixida, venint-se més a la banda i no ha tingut opció. I Francesc Vidal, que fa un mal control, semblava que podia quedar-se soles, però finalment es desfà del seu part, fa un centre per a Mauro Melo, Mauro Melo que llança. I Alexandru, Alexandru, el que... I és que jo crec que el terreny de xoc ara mateix l'ha perjudicat perquè, bueno, li s'ha frenat el valor en un dels xarcos. Bueno, però poquet a poquet va arrimant-se el Club de Futbol Gandia, la porteria contrària. Són grans notícies que això correga perquè vol dir que poquet a poquet el gol pot ser que arribi i estiga més prop. Podria ser o no? Sí, sí, el valor parat equilibra el xoc, eh? Córner, tret en curt de Nico per a Álvaro. Álvaro per a Salva Martí. Salva Martí, que ho veu clar, llança i topa en Aquino i contra per a l'Ontinyent els peus de Jorge, però que finalment està molt ben tallat per Javi Mayol. Per Javi Mayol, sí, perdó. I ha eixit de la seva porteria Puig per a desbaratar l'atac de l'Ontinyent. Semblava que era falta, però no és, i valor per a Jorge. Jorge que puja el valor per a Alexandru. Alexandru per a Aquino. Aquino que carrega molt ràpid la seva cama esquerra, però se les ha vist front a Víctor Sánchez i finalment no ha sigut res. I al final sí, falta de Víctor contra Aquino. Que ràpid carrega la cama. Sí, ja tenia la cama esquerra preparada, però bueno, han estat molt atentos. Molt bé Víctor ahí. Molt bé Víctor en la situació defensiva aquesta, perquè aquí no n'hi ha que deixar-li un centímetre, perquè ja hem vist que en seguida carrega i per els números que porta no té mala resolució, no té mala estadística. Mala punteria no té, no, no, això està més clar que l'aigua. Què penses quan veus, eres porter, debutes en la porteria i veus carregar la cama a Aquino? No voldria estar en el cap de Vicent Puig, pobre. Jo crec que Vicent ara està disfrutant, no deu d'estar disfrutant, perquè un futbolista el que vol és jugar, independentment que el posto de porter és una responsabilitat gran, però bueno, els porters estan fets d'una altra pasta. Bueno, falta perillo, o sea, és Jorge el que es col·loca junt a Paco Sergio Soro, però finalment és Jorge el que fa un llançament directe que se'n va directament a ixe Fons Nord 1947, creat pel Club de Futbol Gandia per intentar portar a la màxima gent possible al Guillermo Lague. Doncs estava molt lluny, la veritat és que ha sigut molt optimista, però bueno, anava pegant molt forta, però un poc desviat. Ho tenia molt clar des que ha colat el valor, se li ha vist en la cara aquest llançament. Mira on està Salva Martí, mira on està Salva Martí. Efectivament, és Aquino el que porta el valor i sembla que és falta de Salva Martí. Salva Martí no és un futbolista defensiu i quan té que treballar en aquesta zona, és que Salva Martí estar en aquesta posició no és bon símptoma per un dia. No, no, ni molt menys. I com celebra... I targeta groga per a Salva. Com celebra Paco Sáez amb... Amb Aquino, eixa falta perquè és perillosa, evidentment. I veurem com fan esta treta de falta els jugadors de l'Ontinyent. A veure quina és la jugada preparada. Són tres els jugadors que estan preparats, entre ells el que ha col·locat el valor, que és Matías Aquino. Aquest jugador també està Paco Sáez i Jorge, que estava també amb ells, però que se'n va i finalment entre Paco Sáez i Aquino faran la jugada. Tots els jugadors del Club de Futbol Gandia dins de l'àrea esperant veure què és el que fa el davanter
Pues será el Quino. Tinyent, serà Quino, efectivament, sí, el que llança, marca la senyal, marca la jugada, alça el braç esquerre, llança directament a porteria. Bé. És aquesta típica jugada que si toca algú el baló pràcticament va dins. Sí, o sigui defensa o sigui davanter, si que toquen descol·loquen el porter, però en aquest cas no ha sigut així i estava bé Puig ahí col·locat. Molt bé. Primera parada, podríem dir, de Puig, que ara s'ha dormit un poquet en el despeje del baló, però finalment ha pogut fer-se amb ell el club de futbol Gandia, però per a recuperar-lo, en aquest cas Lluís, Lluís amb Pablo, Pablo, que és un punyal per la banda esquerra, constantment llança, és entrada i gol! Gol de l'Ontinyent, gol de l'Ontinyent, gol d'Alexandru al minut 35, amb eixa errada del despeje que arriba fins a Lluís, que Lluís obri a banda, ahí tenen per a Pablo, i que Pablo llança al centre per baix per a que Alexandru anote el primer gol per a l'Ontinyent, 0-1, gol d'Alexandru al minut 35, ahí tenen el jugador que ha anotat el gol rival, el gol de l'equip visitant, ahí tenen a Pablo fent ixe centre baixer per a que simplement tinguera que tocar un poc el baló el centrecampista de l'Ontinyent i pujar el primer gol al marcador als 35 minuts. No, s'està fent molt de mal tant Àlex per ahir en la posició d'interior com, com Lluís Felipe, vale? Són dos futbolistes que estan, estan utilitzant aquestes zones lliures que queden als costats de, o a l'esquena, en aquest cas, de Bertó i de Nico, vale? I a partir d'ahir assisteixen a les bandes, en aquest cas a Pablo per banda esquerra, sobretot a Pablo per banda esquerra, però així estan arribant més les jugades de gol. Però és que aquestes posicions, aquests dos centrocampistes que estan ocupant els espais lliures, estan fent molt, prou de mal. I ahí és Francesc Vidal, el que té el baló, intenta obrir per a Álvaro, Álvaro per a Mauro Melo, i finalment despeje de la defensa de l'Ontinyent. Gorcha, que recupera l'esfèric i el puja per a traure una banda a favor del club de futbol Gandia. Han de canviar les coses, evidentment, però tampoc poden perdre el cap pujant el baló tots. I per tant, a poc i amb paciència, arribaran les ocasions. Gorcha, Gorcha amb Álvaro, que es pega la volta. Veu a Mauro Melo, Mauro Melo, que té, se li va el baló per el costat dret de la porteria de l'Ontinyent. Ahí tenen aquest gran passe. I Mauro Melo, que possiblement este control és el que el fa que se'n vagi massa escorat. I finalment el baló se'n vagi fins al... la part darrere de la porteria. Una pena perquè ha tallat bé la diagonal i s'ha perdut l'àrea, l'han vist bé, han clavat bé el passe, no estaven fora de xoc i la pena segur que el remat no ha sigut el més clar. Les dues o tres ocasions que han tingut el club de futbol Gandia han arribat a algo semblant, el passe d'Àlvaro per a Mauro fent eixa internada, eixa diagonal per a evitar el fora de xoc, però ningú ha anat als tres pals, esperem que la següent sí que siga. Bueno, ahí va Jorge per la banda dreta, Jorge per a l'Ontinyent, que és interna, constantment està fent la mateixa jugada, llança des de fora, té molta seguretat en la seva cama esquerra, Jorge. Lluís, Lluís per a Rafeta, Rafeta que mira a l'interior de l'àrea, efectivament llança dins, però Víctor és el que trau el baló, que se'n va directament fora de banda. Molta seguretat, com estàvem dient, Jorge en la seva cama esquerra, a la mínima que té oportunitat, ho hem vist en la falta o... Sí. En aquest cas... en este llançament des de lluny. Bueno, Pablo, Pablo, el que està fent constantment, bueno, és el dimoni de l'Ontinyent per la banda esquerra. Esta vegada l'han pogut parar. Està donant molta feina, perquè Gorcha està treballant bé, però no és la seva posició natural, no és el lateral, per tant, està enfrontant-se a un bon futbolista que l'encara i està tenint moltes dificultats, moltes dificultats. Així és, Pablo, l'extrem, podríem dir, l'interior esquerre de l'Ontinyent, que està fent pràcticament el que vol, en eixa banda esquerra. Baló, sembla que per a Álvaro, amb un control que li arriba finalment a Nico Schaffer. Nico Schaffer per a Álvaro, Álvaro que alça el cap, mira a veure on pot jugar. Es veu prou soles, la veritat no tenia ningú jugador que li donara facilitats a l'extrem dret del club de futbol Gandia. I ara sembla que ha sigut prou clara. Ha arribat tard i ha clavat la plantilla, sí. Ha arribat tard. Arriben els dos molt justets, però... Mira, arriben els dos molt justets, però sembla que Àlex arribava més pronte i Bertó arriba amb...
Está ancho, anava a dir-ho, ahí... Si eres rigorós, si eres un àrbit molt rigorós, pots plantejar-te traure alguna cosa més que una targeta groga. Està en la disputa d'un valor per mig, per tant, no és una jugada que siga sense valor, però bueno, però és dura, és dura. Molt dura, efectivament. Finalment és targeta groga per a Òscar Bertó. Als 40 minuts, queden 5 de la primera meitat, quan el Club de Futbol Gandia va baix en el marcador 0-1. Recorden amb aquest gol d'Àlex, d'Alexandru, amb una internada per la banda esquerra de Pablo, que finalment s'entrava a mitja altura perquè Àlex anotara el gol, l'únic gol que hi ha ara mateix al marcador, 0-1 per a l'Ontinyent 1931. Queden 5 minuts d'esta primera part. Bueno, ha hagut prou parons, no sé jo si allargarà molt. Imagina que afegirà en la lesió de Coronado, s'ha perdut molt de temps en el canvi de Puig, per tant afegirà, jo crec que 4-5 minuts segur ha d'afegir. Així és. Com estàs? Què veus? Què notes? Què ha de canviar el Club de Futbol Gandia per a millorar el que estem veient al terreny de joc? És que l'Ontinyent és molt bo, eh? Doncs mira, conforme estaven els resultats 0-0, sí que podia el Gandia haver-se replegat un poc més, tancar més línies, perquè està veient que la pressió alta no és fructífera, està així molt bé. Però ara, en un resultat en contra, aquestes situacions de repliegue fan que l'Ontinyent tingui el valor, no estigui incomodat i, per tant, no progressi el xoc i el temps va al seu favor. Per tant, el Gandia ara ha d'avançar un poc més les línies de pressing, juntar-se més l'equip, tirar la defensa un poc més avant. I ara ha funcionat. Valor per a Francesc Vidal. Francesc Vidal, que està sol, és de la porteria. Va a la vaselina i gol! Gol, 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 de Francesc Vidal. Una vaselina perfecta per anotar el gol de l'empat per a Francesc Vidal. Quin passe a la perfecció d'Alvarito. Passe perfecte d'Alvarito per a que Francesc Vidal es quedara soles davant d'Ibelín Popov. Ahí el tenen i amb tota la tranquil·litat del món. Pilla el porter o no deu pillar-lo, que és a mitja altura. És Salva Martí, perdona. És Salva Martí, sí. Estic dient jo Francesc Vidal tot el rato. És Salva Martí, disculpen. Salva Martí, golaç, amb la tranquil·litat que li dona la seva qualitat. Dona igual la cama que tinga Salva Martí, ahí el tenen, Salva Martí. És que pareixen, disculpen-me, però tenen un paregut. I així en l'emoció, pues disculpen. No, però bueno, estàvem parlant de que replegats i buscant el pressing, l'eixida de contracol, podien fer mal i evidentment han deixat treure el valor, l'Ontinyent s'ha confiat un poquet, han recuperat un valor en el centre del camp i han buscat l'espai lliure on estava en este cas Salva Martí, pilla el porter o no deu de pillar lo que és a mitja eixida i ha resolt perfectament, en una vaselina perfecta. És que estic mirant jo ara mateix els dos jugadors, a Salva Martí i a Francesc, en botes roxes, dos en les mateixes botes, en la mateixa barbeta. Efectivament, és que m'ho passen difícil. El que porta la tèrmica blava és Salva Martí. Efectivament. Ja no te confundis. És que me passen les coses difícils, és que fes-ho fàcil, Salva. Afeita't, no? Bueno, l'altura sí que és de veres que és prou diferent entre un i l'altre. No anem a negar-ho. Bueno, 1-1, golaç de Salva Martí. Impressionant, Gorxa. Sembla que s'han crescut, però que tenen que tindre els peus en terra, evidentment, i no vindre's amunt perquè les coses encara no han acabat en aquesta primera meitat. Estem al minut 43. Demanàvem falta, però que no pita. Ei, Lluís, el que intentava pujar el valor, i ara sí. Ara sí, i targeta per Mauro, que raro que no... Deuria ser targeta per la Garrosa. Targeta, Mauro. Per la falta, per la protesta. No, per la protesta, més que per la protesta, per la falta, perquè és un agarró per darrere. Llavors està ja una jugada... Mira, i ara Nico també... Aquestes targetes sí que són absurdes. Sí. Perquè la de Mauro la fa per tallar la contra i és justificable. És obligada, pràcticament. La de Nico... No és necessari. I ara mateix el Club de Futbol Gandia té 4 targetes per ninguna del Ontinyent. Estan Mauro, Salva Martí, Nico Xàfer i Òscar Bertó. Estos dos últims, els que més perill donen, que tinguin targeta amb groga. I els 4 jugadors per ninguna, recordem, del Ontinyent. 1-1 al marcador. Àlex posava el 0-1 als 35 minuts i al 43.
salva Martí després d'un pas espectacular d'Alvarito i una templança increïble de Salva Martí per a fer una vaselina a Ibe Popov, a Ibelin Popov, i posar l'1-1 al marcador. Comença de nou els 44 minuts després d'esta falta de Mauro Melo. És Rafeta el que té l'esfèric, mira cap a dalt, fa un llançament molt llarg per Aquino, Aquino per a Lluís. Lluís que mira cap a, ja, cap a dalt, Lluís, i ja, Lluís, que de nou cap a Aquino, ah. I paradón, quina parada de Vicent Puig. Ara sí, ara sí. Quina parada de Vicent Puig. Ahir baix dels palos Vicent reacciona molt bé. Per favor, miren quina parada de Vicent Puig a una rematada de cap d'Aquino. Espectacular, es posa les mans al cap Aquino perquè ja estava cantant el gol. Quin paradón. I córner a favor de l'Ontinyent. El que tenen els porters que no són habituals, no juguen habitualment, és que en les eixides a lo millor tenen més dubtes, però baix de palos, sí, és el que entrenen, sí, contínuament, sí, sí, sí. Entonces reaccionen molt ràpid. Boníssim. Boníssima parada la de Vicent Puig. Ahí tenen a tota l'afició de darrere de la porteria, molt habitual d'aquest fons nord, com li diuen, del 1947. Bueno, va fer el córner, va treure el córner l'Ontinyent. És Lluís el que fa el treu el córner l'Ontinyent, que despeja amb certa facilitat i falta, sí, falta en atac. Era Rafeta el que treia el córner i falta en atac de l'Ontinyent, que traurà Vicent Puig. Bueno, estem a punt, ara mateix s'ha complit el temps reglamentari. No, jo crec que ja porta... Portarà ja uns minutets, sí. I estem així... Portarem ja un minut, no? Possiblement... Sí, no ho hem mirat, però ja... I anem en compte que a Salva li ha passat una de les coses que alguna vegada li passa, i és que se li ha caigut la lentilla, sí. La lentilla, efectivament. És un problema, evidentment. Un altre afegit més, encara. Sí. La primera part durarà, va traure... No, ja... La gent que té que eixir fora. Sí. Doncs pues cuidado en això, que podria amonestar, eh? Si la tenen des del camp... Li diu Adrián Fernández, no el queixes i vine fora, directament, no. I oblida't. Doncs pues ja que està, aprofita i se la posa bé. Si la tenen dins del camp de futbol, sense demanar permís, poden amonestar. Si s'hagués posat la lentilla ja soles, no li hagués dit completament però, res. Però l'han atès, clar. Ahí és. Sempre que hi ha un jugador atès, a no ser que siga el porter, s'ha d'eixir per normativa, pel reglament que marca la competició. Balón altura, que finalment recupera Mauro Melo i que havia pitat xoc perillós anteriorment. El col·legiat, estan reclamant l'entrada de Salva Martí, estaven reclamant la... Està reclamant la banqueta, l'estadi, el delegat, està reclamant-la tot el món. Hasta vosaltres també reclamant. Efectivament, no entenia per què no havia eixit encara. 1-1 al marcador. Goràs de Salva Martí. Per al Club de Futbol Gandia és David Saugar el que desbarata aquest llançament llarg que anava directe a Jorge. Jorge i el tenen, és el que agafa el valor ara mateixa, el que intenta desfer-se de tot, però finalment córner. Una treta de córner ara. No. Ah, no? No, finalment és porter. Semblava que era córner, sí, sí. Però tampoc l'ha reclamat Jorge. No, habrà colpejat en algú, segur. Ahí tenen Vicent Puig. Quina parada li ha fet al remat de camp. La primera que ha que intervindre en un poquet de necessitat ha estat molt bé. Ha estat molt bé. Ahí estan... Tenen el segon porter, que avui està debutant. Bueno, Ixe saque de porteria el tindrem que entrenar un poquet. Potser no està tan acostumat a... Això és algo que s'entrena, evidentment, sí, també, no? Sí, però... Sí. Però... però lo que està clar és que en baix d'espalos la reacció sí, boníssim. Ha sigut una reacció de porter de molt d'entrenament. És un porter que està, només està entrenant, no està jugant. Per tant, lo que tindrà més dificultats en la mida de les distàncies, en les eixides, en les cobertures, però baix d'espalos segur que no té ningú problema. Efectivament. Banda per al Club de Futbol Gandia, quan estarà a punt de finalitzar esta primera meitat amb un gol en el 35 d'Àlex en el 43 de Salva Martí, però encara no està tot acabat, fins que no pite, encara pot anotar un més, és Salva Martí, l'ha canviat de banda, per cert, que no ho hem mencionat, però Salva Martí se n'ha vingut a esta banda dreta. Però no sé si és... Potser era per aprofitar. Ha sigut per el canvi de la lentilla, s'ha quedat en aquesta posició, però jo crec que anirà a la banda natural. Tornarà.
L'any passat sí que estàvem més acostumats, que constantment canviar de banda. Este any està més fix en la seva banda esquerra. Teníem més mobilitat. Sí. Este any són més referències, cada un en la seva posició. Bueno, i córner, que veurem si el trauen una vegada més en curt. Està Álvaro ahí, com veuen en les seves pantalles, proper de Nico Schaffer. Marca la jugada, finalment va dins. Arriba fins a Mayol, que no aconsegueix connectar amb el baló, i és Gorcha el que controla a tres quarts de camp. Gorcha per a Víctor, per a Francesc Vidal, ara sí, però que perd el baló front a Àlex. I ara és Paco Sáez el que intenta desfer-se de la pressió, molt ben feta, amb Àlex, i quina canyet li ha fet. En això no tenen... No. Uf, per no evitar falta. Álvaro. Álvaro, que es fa ara sí. Una autopassada i finalment sí, es falta tarjeta, clara, i targeta a Osoro. La primera per Osoro, sí. Targeta a Osoro, targeta groga, primera per a l'equip d'Ontinyent. I jo no sé el minut que porta l'EM ja, però bueno. Però ja en portarem tres segur. No, segur. Segur. I algun més. Sí. Falta perillosa, és una zona a la que Nico Schaffer, estic segur bé, que té moltes ganes. Un poquet lluny, sí. Però bueno. Si estigués 2 metres més cap avant, 1,5 metres, 1,35 metres. Per ser exactes. Però mira com se la col·loca Nico Schaffer, eh? No n'hi ha dubte, eh? Sí, no li pegarà, i el que passa és que és molt difícil que ell sorprenga el porter. Pot ser, no? Perquè a lo millor aprofite la situació de l'aire, que no sé si serà favorable o serà en contra, però ha d'anar molt potent. Jo crec que és a favor, eh? Pues pot aprofitar aquesta situació, però bueno. Però jo crec que és una posició un poquet... Un poc lluny. Lluny, sí. Era 4 metres més avant, no te diria que no, però bueno. Bueno, anem a confiar en el tiro. Anem a confiar, efectivament, en aquesta cama dreta de Nico Schaffer, que si té algo bo, precisament és això. La cama dreta, el control, la punteria en moments com este. Bueno, sembla que hi ha una mitja brega entre Mauro Melo i la barrera. Tot el món animant, tot el món atent al que va fer Nico Schaffer. Es posa ahí Mayol, però jo crec que... Col·loca quatre futbolistes en barrera, per tant... Tenim molt clar el que va passar. Respecte al tir de Nico, sí, molt sí. De respecte. Ahí estan tots ben atents al que vaig a fer Nico Schaffer, que fa una respiració fonsa. Ahí tenen a la barrera, ahí tenen a Nico Schaffer, pita el col·legiat, llançament directe que va a la porteria, a les mans molt fluixet. Ah, molt lluny. A les mans d'Ibe Popov, d'Ibelin Popov, porter de l'Ontinyent. Sí. I ara sí, final de la primera meitat, 1-1 al marcador. Gol en el 35, després d'una internada de Pablo per la banda esquerra, gol d'Àlex, d'Alexandru, i l'empat el posava Salva Martí després d'un gran passe en profunditat i per dalt d'Alvarito fins a Salva Martí, per a que este, amb tota la templança del món, amb tota la tranquil·litat de l'univers, fera una vaselina perfecta i Belín Popov per a posar l'1-1 al marcador. Jesús. Anem a fer-nos un refrigerio. Exacte. Refrigerio o un cafè calentero. Un cafè millor. Un xocolat en xurros, sí. Espectacular. Sí, sí. Bueno, tornem en uns minutets quan estigui a punt de començar la segona meitat. Fins ara. Ahí tienen el terreno de choque, ahí tienen el Guillermo Lagüe, ya está escalfant l'Ontinyent a la izquierda de las seves pantallas, ahí tienen en primer plano, también están nosotros. Bueno, durante el descanso hemos visto un fum de chiquets que han eixit a l'Olagüe para también contarlos la seva historia en las seves categorías. Es más menuts, los querubins, es más chicotes de todos, estaven también demostrant la seva calidad. Així al terreny de joc, al Guillermo Olagüe. En les seves pantalles, com dèiem, l'Ontinyent 1931, que en el fred que fa, miren ahí a Osoro com es frota les mans, perquè fa un fred que pela, les coses com són. Però bueno, així aguantem. Nosaltres, que estem així per a ells, no anem a negar-los, que demanarem per a les pròximes edicions, per als propers partits, una, no sé, uns guantets, un algo així, a veure si l'empresa mos es posa.
o al Club de Futbol Gandia, que també podria ser. Ahí tenen les seves pantalles. Este és un llançament des de la banda esquerra de Jorge. I ahí tenen una de les jugades que així des de la part de baix del partit. Este és el gol, o una de les ocasions clares també del Ontinyent. Veuen com Jorge té tot el camp del món, tot l'espai del món per a córrer sense ningú tipus de problema. Fa una centrada per a que aquí no remate de cap i se'n vagi directament al pal. Ha sigut una de les ocasions més clares també de la primera part per al Ontinyent 1931. Ahí tenen també una altra de les jugades amb Salva Martí per la banda esquerra, donant-li el valor per a que Mauro Melo faci la mateixa que afronta la Nucía, però esta vegada sense la mateixa sort. Ha passat molt propet del pal esquerre del porter del Ontinyent. I tenen una altra de les grans ocasions. Esta crec que sí, la del gol, amb Pablo en la banda esquerra fent aquesta centrada a mitja altura per a que Àlex anotara el gol. Ahir Vicent Puig no podia fer res. I este és el gol del Club de Futbol Gandia. Gran passe d'Alvarito per a Salva Martí, que en tota la tranquil·litat del món fa una vaselina perfecta per a que Ibelín Popov no puga tocar, no puga arrimar-se al baló. Per tant, 1-1, i sembla que va haver un canvi en les files de l'Ontinyent. En breus moments ja ho veuran, amb la samarreta número 6, Fuentes entrarà al terreny de joc, jugador de l'Ontinyent 1931, per a donar-li refresc. També ahir el tenen les seves pantalles. Fuentes amb la samarreta número 6 farà entrada immediatament al terreny de joc. Recorden que els canvis en la mitja part no són una finestra de canvi, per tant encara tenen 3 finestres de canvi l'Ontinyent per a poder fer fins a 4 canvis. Sembla que serà Àlex el que no està en el terreny de joc. Pot ser? Pot ser, sí, que el gol que ha anotat, el jugador que ha anotat el gol de l'Ontinyent sembla que no està. I això és el que pareix. Sí, per la posició on està posant-se Fuentes, tot apunta que és Àlex Alexandru, el jugador que no ha entrat al terreny de joc. I jo crec que deu ser per la jugada de la falta de Bertó, que s'ha emportat un colp fort i no estic en condicions, perquè era un futbolista que estava fent-ho molt bé, estava en la posició, i de fet ha fet el gol. Però bueno, veurem. Efectivament. Fuentes entra en el terreny de joc, és el jugador seleccionat i està tot a puntet de començar la segona meitat per a veure què ens deparen aquests segons 45 minuts. La veritat que tenim moltes ganes de veure què passa en aquesta segona meitat. Quan arranca els segons 45 minuts, amb Mauro Melo jugant amb Nico Schaffer. Nico Schaffer passant a la banda dreta per a Gorcha. Gorcha amb Víctor Sánchez, que fa un llançament llarg per a pràcticament ningú, com passa habitualment en aquests casos, les coses com són. Però el baló cau en les cames d'Álvaro, que intentava jugar... Intentava jugar amb Francesc Vidal i és una falta clara, es quedava pràcticament sol Francesc Vidal i, evidentment, targeta roja per al jugador de l'Ontinyent. Es quedava soles Francesc Vidal davant del porter i sembla, reglament en la mà, que és una targeta roja prou clara la que ha rebut... Bueno, prou clara. Hauríem de veure la repetida, miren les seves pantalles. Veus? És... en este cas... Sí, és un agarró per darrere. Sembla, no? Sí, sí. Agarró per darrere. Jugador que es queda sol, es fronta al porter. Ocasió manifesta de gol, com sol dir-se. I, per tant, targeta roja directa als 50 segons, un poquet abans. 40 segons. Miren el passe. Grandíssim passe, una vegada més, d'Álvaro. I, evidentment, és un agarró claríssim a Francesc Vidal per a que li traguen als 40 segons de la segona meitat targeta roja directa, crec que és a Rubén Bella. Sí, doncs això condiciona molt el xoc, perquè acabem de fer ara mateix un canvi i ja veurem com es reestructura l'equip, però no és res bo per a ells, clar. Efectivament, no és una gran notícia, evidentment, per a l'Ontinyent, però ara el Club de Futbol Gandia ha de saber jugar front a 10 jugadors, 9 més el porter en esta segona meitat, a veure si és algo beneficiós. No sempre és beneficiós jugar contra un jugador menys, perquè l'equip rival també fa la seua i, per tant, pot ser beneficiós o no. Bueno, ahí está Nico Schaffer, tren la falta, ara ho comentem, directa al porter, però golpeja en la barrera exactament en Osoro.
i el valor canvia de propietari va a les files de l'Ontinyent. Com deien, no sempre és positiu. No, el que sol passar en aquestes situacions és que l'equip que es queda en inferioritat numèrica o en superioritat numèrica, en aquest cas el Gandia, creu o pensa o entenen que tenen que guanyar el partit sí o sí, no? I se'n van a l'atac, com és normal, i pot ser això que pugui descuidar la zona defensiva i que ho pugui aprofitar l'Ontinyent. Esperem que no, que el Gandia tinga la tranquil·litat, que sàpiga administrar bé el valor, que intenti clavar... Nico Schaffer per a Mauro, ojo, espera un segon, Jesús, bueno, s'ha de fora de joc, ha alçat la bandera el Linier, disculpa que te'l tallava. No, ha sigut Berto, ha sigut Òscar Berto el llançament per a Mauro, però bueno, estava dient jo que el Gandia ha de saber administrar bé aquesta superioritat, saber-la gestionar bé, saber-la portar a l'Ontinyent, clavar-la en el seu camp, intentar recuperar, sobretot recuperar les posicions, la possessió del valor el més possible, no? Efectivament, veurem el que ocorre en esta segona meitat, veurem com organitzen esta nova situació del conjunt d'Ontinyent. Cuidado que estos moments són complicats, entre no sabíem massa bé si Víctor o Gorcha, finalment ha sigut Víctor el que de cap ha passat directament a Vicent Puig per a fer-ho fàcil i llevar-se la pressió de l'Ontinyent. És Mayol, Javi Mayol, el que puja el valor per a Òscar Bertó, Òscar Bertó per a Salva Martí. Salva, que alça el cap, intenta fer una de les seues habituals, també tradicionalment, d'eixa jugada per la banda esquerra, que moltes vegades, en moltes ocasions, bueno, eix prou bé esta vegada, li ha donat una banda a favor del conjunt blanc i blau. Bueno, l'Ontinyent que s'havia disposat, o que la primera part estava disposat en un 4-1, després en el canvi d'Àlex per Víctor Fuentes, jo crec que anava a fer un 4-2-3-1, però ara l'expulsió d'aquest jugador segurament que, o el que estem veient és que enclaven quatre defenses, un per davant de la defensa i després tres centrocampistes més per davant i aquí no se les da, no? Seria 4-1-3-1, no? En aquest cas, no? Efectivament. Veurem si esta inferioritat numèrica de l'Ontinyent provoca que el club de futbol Gandia pugui tindre més opcions de gol i per què no somiar amb una victòria que seria impressionant per l'ocorregut al dia d'avui. Bueno, és ara mateixa. No, ara mateix he dit que en el descans he tingut l'oportunitat de parlar en Manuel Esteban, que és l'entrenador del Xavi, que estava així. M'he dit, míster, ara, perquè l'ha tingut de futbolista, m'he dit, míster, ara no estem en una situació bona i el Tavernes també, aquest partit, ell estava veient-lo i està dient, bueno, que aquests dos equips són dos equips molt importants, que pensa que en aquest grup no se clavarà el tercer, sinó que se clavaran només dos i, per tant, el que guanya d'ací pot avançar moltíssim. Efectivament. I és que recorden que el millor tercer dels 5 grups passa també a aquest play-off d'ascens i, per tant... Sí, però com que en aquest equip se lleven molts equips bons que te poden disputar... El grup tercer té molts candidats també, el grup cinquè d'Alacant... Bueno, n'hi ha diversos. Quan és Salva Martí, per la banda esquerra, que centra, baixet... Per a que li arribara el valor algun davanter. Finalment és Gorcha, que ja té gol! Gol, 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 gol! Golàs! Golàs de Gorcha amb la cama dreta, des de fora de l'àrea, des del bacó de l'àrea. Un rebuig de la defensa de l'Ontinyent per a que, sense pensar-se-ho ni una, ni dos, ni tres vegades, a les primeres de cop, Gorcha anota el segon gol. Golàs per al club de futbol Gandia, per a posar per davant els blancs i blaus, per a posar per davant l'equip dirigit per Adrián Fernández. Precisament en la primera meitat mencionàvem eixa cama dreta espectacular que té Gorcha des de fora de l'àrea i justet pràcticament en la línia de l'àrea gran. Gorcha amb un llançament inconmensurable posa l'1-2 per a portar millor impossible, en millor moment impossible, un gol que puja ja al marcador. 1-2, va guanyant als 51 minuts el club de futbol Gandia 2-1 per a posar este grandíssim marcador que fa somiar i molt a l'afició. Hem vist com celebrava l'afició al darrere de la porteria d'Ibe Popov. I és que tenen tantes ganes els aficionats blanquiblaus d'estar cantant gols, d'estar disfrutant del que és el futbol. Així el Guillermo Lague, que al veure que un de l'Asafor, com ja ha fet també en la primera meitat, com ja ha fet en Salva Martí, han cantat este gol com si no hi haguera un demà. 2-1 per al club de futbol Gandia,
que ara sí, comença a somiar en que les coses grans poden passar així al Guillermo Lagüe, recordant temps espectaculars i, com no, també somiar amb eix ascens a tercera divisió. Que grandíssim llançament de Gorxa, Sí, la veritat és que ha arribat a una posició, la seva posició natural, Que és el que parlàvem en la primera part, que a pesar d'estar en jugant de lateral per les circumstàncies que té l'equip ara mateix, les lesions de futbolistes que ocupen aquesta posició, pues, està jugant Gorxa en la posició lateral, però té tendència a anar a la seva posició natural, que és centrocampista. Ha arribat a la frontal de l'àrea, ha enganxat un tir des de la frontal imparable per a qualsevol porter. Espectacular. Un tir espectacular i que, bueno, que ha sigut un autèntic golaç. No? Golaç de Gorxa, que finalment puja el marcador i posa així 2-1 momentani en el marcador quan portem 52 minuts. Atents perquè Salva Martí s'ha fet mal, miren, és que el llançament, el golpeig de Gorxa és perfecte per a que siga impossible. Dona igual el porter que ja és que a baix pals en esta porteria, perquè ningú podria parar el llançament de Gorxa. Bueno, ara el Gandia té que ser intel·ligent, té que saber jugar, tindre el control de partit, és a dir, jugar, saber que té un superioritat numèrica, té un jugador més en el camp, el rellotge ara juga al seu favor, ¿vale? ha de dominar el partit com ell vulgui, portar-lo al seu terreny, portar el ritme que necessite en cada moment i no donar-li ninguna opció possible a l'Ontinyent, perquè qualsevol opció que pugui tindre te la van a liar. Efectivament, ara és moment de portar el control. Si quan ha marcat l'Ontinyent deies precisament tot el contrari, no? Que replegar-se i quedar-se ahí era el millor contraproduent, sabent que l'Ontinyent tenia el control del temps i del valor. Ara és precisament tot el contrari. Claro. Ara has de saber també portar un 2-1, sí, que no és fàcil. Sí. I mira perquè ahí va grandíssim passe de Salva Martí buscant a Francesc Vidal, els quasi bessons del Club de Futbol Gandia a falta de l'altura, recordem. Però ara tenim que veure el plan B de l'Ontinyent. És un equip confessional per a treure el valor de darrere, organitzat, per a sempre buscar a l'home lliure, però en aquesta situació no tenen això més lliure perquè tenen un jugador menys en tot el terreny de xoc. Val? Per tant, van a tindre molta més dificultat de fer el seu xoc habitual. No? I el Gandia el que ha de fer és, quan perga el valor en la posició d'atac, és intentar recuperar-lo l'antes possible, fer un pressing bé. Cuidado a Gorxa per la banda dreta, perdona, Salva. Mauro Melo, que llança directament de semivolea, però encara té el valor, torna a llançar, i era en este cas Francesc Vidal, però estava pitant fora de joc el col·legiat de la banda dreta, el linier. Bueno, sembla que s'està animant el Club de Futbol Gandia, sí, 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 perquè ara, el que te comentava, que l'Ontinyent té moltes dificultats per fer el seu xoc, i bueno, i ara és molt complicat que hi pugui jugar, i veurem si el plan B no el tenen tan clar. No? Bueno, increïble com es veu també el fons, el fons 1947, que ja sabem que és l'any de fundació del Club de Futbol Gandia, d'ahir que este any, este 2022, s'acomplisquen 75 anys del naixement del conjunt blanc i blau i estarem així amb vostès per a contar-los tots els actes que facin també per part del Club de Futbol Gandia. Intentava corner. La internada a Mauro Melo, finalment és córner, un córner en la banda esquerra. Ens diuen que si tenim la pantalla, que es veu millor el futbol en la nostra pantalla que directament al camp. Ahí estem. Sí. Sense sentir-nos a nosaltres, a lo millor es veu millor, Jesús, o per lo menos sense sentir-me a mi. Sí, sí. A mi, no digues que sí, ajuda'm. No, vull dir, sense sentir-nos a nosaltres. Bueno, ahí tenen a Mayol, Javier Mayol, intentant traure, va traure el córner directament dins de l'àrea, que despeja la defensa d'Ontinyent. I ara mateix ha sigut David Saugar el que ha fet este llançament, també per a llevar-se la pressió d'una possible contra per part del Club de Futbol Gandia. Està amb nosaltres el president del Gandia, Jesús Sendra, que diu, pues es veu bé, es veu molt bé, això, ho feu bé. Bueno, algo estem fent bé. Gràcies sobretot a l'equip tècnic que fa que cada dia això siga possible. Moltes gràcies a tots ells. Bueno, portem 56 minuts d'este partit. Estem al minut 11 de la segona meitat. El Club de Futbol Gandia, que va guanyant 2-1 a l'Ontinyent. En la primera meitat marcava Salvo Martí, una vaselina espectacular. En la segona meitat era Gorxa, amb un llançament des de la línia de l'àrea gran per a posar el 2-1, llançament espectacular que era impossible de parar per ahir de Lin Popov. I veurem què passa en la resta dels
35 minuts. No, cuidado, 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 que casi fa gol. Estava Aquino ahí, Estava Aquino ahí amb... Sí, però és que quasi Mayol se la tira dins, Estava Aquino posant la cama i, efectivament, ixe despeje de Javi Mayol, que quasi va directament des de la porteria, però finalment no ha pogut ser. Córner per a l'Ontinyent. Córner que trauran en curt de l'Ontinyent per a fer un centre en la cama esquerra en direcció cap a fora de la porteria, però que ha colpejat en David Saugar. Banda per a l'Ontinyent. És Rafeta el que trau d'esta banda esquerra de l'Ontinyent. Els tenen vestits de negre amb el cap de premsa de l'Ontinyent de fons, com poden observar, posant, apuntant tot el que ocorre en este partit entre el Club de Futbol Gandia i l'Ontinyent 1931. Llançament llarg des de la banda per a que siga Lluís el que agafa el baló. Tenia Rafeta obert, però finalment decidís quedar-se el baló i la furta el baló el Club de Futbol Gandia. Mauro Melo intentant agafar el punt de velocitat, possiblement no siga el seu fort. I degut a això també perd el baló. Quan hi havia fora de joc de l'Ontinyent, en este despeje de la defensa. Ara el que han d'anar en compte, i molt de cuidado, sobretot són Bertó, Nico, Álvaro i Mauro, que són futbolistes que tenen la targeta groga, i qualsevol situació tonta, una jugada, un tall d'un baló necessari, pugui deixar l'equip en un jugador menys i s'equilibri aquesta situació en quant a efectius. Per tant, mira el que estàvem parlant. Així és. I és Víctor, en aquest cas és Víctor. Víctor Sánchez, el que rep la cinquena targeta groga de... Pues afortunadament no és des que ja tenien la groga, perquè si no s'haurien quedat ara els dos equips en blanc. A més, perquè aquesta zona podria ser perfectament d'Òscar o Nico, però finalment, per sort, estava Víctor Sánchez en aquesta zona en aquest moment, i finalment, cinquena targeta groga per al conjunt blanc i blau. Són Mauro, Salva, Nico, Òscar i ara Víctor els que tenen targeta pel Club de Futbol Gandia, i en l'equip de la Vall d'Albaida la targeta groga per a Osoro i la roja directa per a Rubén Vella, que ha vist els 50 segons de l'inici de la segona meitat. Llançament llarg, directe per a Jorge, per a que controle de pit, per a que jugui junt a Paco Sáez, que entra el baló directe a l'àrea gran del Club de Futbol Gandia. Mira. Balons per alt, balons per dalt, que provoquen, a més, en l'aire que fa jugar el baló per dalt, sempre és complicat, sempre és mai millor dit un mal de cap per a jugadors, tant d'un costat com de l'altre, les coses com són. I, per tant, sempre és difícil de controlar aquest tipus de balons. Treta de banda del conjunt blanc i blau, de l'equip de l'Asafor, dirigit per Adrián Ferrandis. Que altra cosa no sé, però fred no passarà. No, home, està tapat, està dalt. L'altre dia en tavernes li diem, vols que li fem l'entrevista a baix d'algun teixaer, no?, per a no banyar-nos, diu, però si porta tot el partit així xopat de dalt baix, ara l'entrevista me dona igual. Ara ja, pa què? Bueno, tio peculiar, la veritat, però amb un coneixement del futbol i de les estratègies futbolístiques, que ha portat, entre altres coses, a guanyar dues competicions amb el Bunyol, amb la mala sort de no aconseguir l'ascens, de posar el seu Bunyol la temporada passada dins de la Copa del Rei, i este any tindre el seu Club de Futbol Gandia com a líder. Ojo Álvaro, que està en el bord de l'àrea, que mira cap a dalt, que llança directament a porteria i que per centímetres no entra el baló dins de la porteria d'Ibelín Popov. La veritat que estan tenint bons minuts, Estan sucedint ara les accions per part del Gandia, com és natural també per la situació del partit, però n'hi ha que intentar finalitzar alguna que sigui efectiva, alguna que posi el tercer en el marcador, perquè este resultat de 2-1 és molt perillós. Molt perillós, sí. I el que no voldríem, per una banda, és ni quedar-nos en un jugador menys, ni tampoc que empataren l'encontre els de la Vall d'Albaida. Baló per a Vicent Puig, que despeja ara sí, amb contundència, esta vegada sí. A veure si el retruc li cau a Mauro Melo, que està lluitant-lo amb Marc Tormo. Finalment li piten falta en atac al jugador de Gandia, al mite també, al fill del mite de César Melo, un altre també dels jugadors grans de la història d'esta ciutat.
i que ell està seguint també els seus passos per a convertir el Club de Futbol Gandia en l'equip que hauria de ser, l'equip que serà, i posar-lo en la posició que es mereix. El porter de l'Ontinyent, amb Marc Tormo amb Rafeta. Rafeta pujant el joc amb certa facilitat, obrint la banda per a Paco Sáenz. Paco Sáenz directament a l'àrea rival, per a que Gorcha despeje el baló. En este cas és Pablo, Pablo amb Rafeta, Rafeta amb Pablo de nou amb Rafeta. Rafeta que busca Lluís, però que finalment és Pablo. Ja saben, un punyal per aquesta banda esquerra. Li ha fet les complicacions a Gorcha, però esta vegada no. Esta vegada Gorcha ha sabut exactament el que anava a passar. I ha tallat el centre de Pablo, la centrada de Pablo. Quan sentim també a l'afició de l'Ontinyent animar el seu equip, evidentment. No, n'hi ha molta gent d'Ontinyent avui, sí. És Rafeta el que va fer. I se saca de banda. Està dient que s'arrima algun jugador que no té tant de braç. Però al final sembla que sí. Marc Tormo intentava rematar de cap i és Francesc Vidal que despeja. Mauro Melo corre com una exhalació per intentar arribar al baló. Finalment espera Alvarito. Que llàstima! Que ixe baló, que ixe passa en profunditat. No arribarà fins als peus de Mauro Melo. I posar en moltes complicacions al porter de l'Ontinyent. Perquè Mauro Melo, en un 1-1 afrontar un porter, és molt estrany. És letal, sí. És molt estrany que la tire fora, efectivament. És Salva Martí, està fent molt bé ara el que parlàvem bé de l'Ontinyent, el Club de Futbol Gandia. Salva Martí, que és interna, una interna de mítica també. Pràcticament, no se sabia massa bé si era un centre, jo crec que era més centre que llançament, però anava molt enverinat i aquest centre de Salva Martí, que finalment se n'ha anat fora directament per a que el porter saque, faci aquesta treta de porteria. Ahí tenen Ibelín Popov. Mencionar jo molt este porter perquè m'agrada el nom. Ibelín, ho ha dit moltes vegades, eh? Sí, sí. Del poble no és, no? No, d'Ontinyent no sembla. No, pot ser que s'hi ha fincat. Bueno, això anava, estava pensant jo ara, al millor s'ha clavat així la pata, increïblement. Originalment d'allí no... Popov no sembla que siga dels tradicionals cognoms d'Ontinyent, això segur. Però bueno, segur que està defensant la porteria com si fos un mes, evidentment. Ahí tenen a Pablo una altra vegada. És molt bo, este extrem de l'Ontinyent, que cada vegada que li arriba el baló a ell és perill. Té un bou contra un i està fent-ho bé. I saben que tenen un bon rematador també com és Aquino i insisteixen molt en aquestes situacions de centres per a que pugui rematar Aquino, que afortunadament no s'estan finalitzant bé. Uf! Bueno, cuidao, ahí està, sí, és fora de joc de Francesc Vidal, que bé ho havia fet, que llàstima que fora de joc, perquè ha sigut prou justet. Bueno, prou justet, ha sigut fora de joc clar, però li s'haguera esperat mig segon per a fer eixa... diagonal. El porter també estava un poc més retrasat, perquè en una situació d'una defensa tan avançada, el porter ha d'estar bé en les cobertures. Més a la zona de quart d'ell. Sí, actuant d'home lliure, pràcticament. És Osoro. Osoro amb Pablo. Pablo amb Rafeta. Rafeta de nou amb Pablo. Pablo que tira cap a dalt. Ja saben lo perillós que és Pablo, cada vegada que depuja. Paro que s'interna. I és, en este cas, Òscar Bertó, el que sense contemplacions despeja l'esfèric. I tenen l'afició. I ara és, en este cas, Marc Tormo per a pujar el baló, per a que Jorge, que té una grandíssima cama esquerra, intenti pujar. Finalment fan falta Salva Martí, respira tranquil. Però una falta clara, evidentment, de Jorge. A Salva Martí. Estem veient uns bons minuts de futbol al Guillermo Lago. Jo crec que estem veient en general un bon partit. Un partit atractiu també per a l'aficionat. Tant el que estiga a les seues cases amb la calentoreta d'una estufeta, d'un calefactor, d'una ximenea. T'imagines veure això en una ximenea, una botelleta de vi i un poc de formatge. Ojo, eh? No el veuré, estaria becant. També, pot ser. La veritat és que el partit jo crec que està clarament, de moment, una part per a cada equip. La primera part per a mi ha sigut clarament per a l'Ontinyent, perquè a pesar que el resultat al final del descans ha sigut empat, però jo crec que l'Ontinyent està millor. Però ara sí que és cert que aquesta segona part també ha degut, pot ser a l'expulsió del jugador de l'Ontinyent, el Gandia
està millor posicionat, té més opció de tindre el valor i està arribant amb més claretat. No? Mira, mira que es queda curta. Cuidado que està Álvaro ahí, pressionant i molt al porter rival. I és el que ha de fer, evidentment, és el que ha d'estar lluitant constantment. M'envien fotografies, i no és broma, d'una ximenea mentre estan mirant el Club de Futbol Gandia front a l'Ontinyent. No em feu això, que les fotos no em cal fer les mans i les tinc que ni les senc. Les tenim, incluís a Jesús, perquè a vegades intentem escriure alguna cosa en la fulla i és que no podem, tenim els dits agarrotats. I afortunadament pareix que ha parat un poquet el vent, perquè sí, menys mal, la primera part era un poquet, era exagerat. Bueno, ahí está Salva Martí amb Nico Schaffer amb Mauro Melo, Mauro de nou amb Nico Schaffer, alça el cap, intenta combinar amb David Saugar de nou, semblava que amb Nico Schaffer, però decidís retrasar l'esfèric fins a Mayol, per aquest li torna el valor a Nico Schaffer. Schaffer de nou amb retrasant el valor, en aquest cas amb Vicent Puig, que està quajant un bon partit el dia del seu debut. Pues sí, perquè ha tingut la d'Aquino clara, que l'ha tret, sí. I era pràcticament el 0-2, no? Era el 0-2, si no recordo mal. Així és. I de passar de 0-2 a posar-se 1-1, mira si canvia la cosa, no? Canvia moltíssim. Gràcies. En favor del Club de Futbol Gandia. Bueno, quina jugadeta ha fet ahir, sí, molt Lluís. Bo, molt bon és xoc. Molt bon centrocampista Lluís, que obri per a Pablo. Pablo, que ja saben lo complicat que és, que fa un centre molt bo per a que buscara Matías Aquino, el màxim anotador d'esta competició, però finalment el baló acaba en els peus d'Álvaro. Álvaro que es frena, Álvaro que mira que puja, Salva Martí s'ha dormit en els llorers. En valenciano queda també, eh? Sí, sí. En els llorers. S'ha dormit en els llorers. No havia dit mai en valencià. I per fer la traducció literal dic, ostres, sona raro així. Però t'ha mentès, eh? Sí. Paco Sáez, amb Lluís. Tots els balons pràcticament passen per Lluís. En este centre del camp és Paco Sáez en la banda dreta, que fa les funcions de lateral aixina també com d'extrem, amb Salva Martí, que com deies també abans, té que baixar fins al córner per a defensar. I és banda per a l'Ontinyent, per a l'equip de la Vall d'Albaida. Sí, però aquesta segona part, Salva Martí, també que és el més en la part ofensiva, que és on té que estar ell. On toca estar, efectivament. Això vol dir que l'equip està jugant més en camp contrari, que és el bo, clar. Trau Paco Sáez, llarg fins a l'àrea xicoteta. Falta. I falta, jo crec que molt clara. Molt clara, sí. De l'Ontinyent. Falta molt clara a favor del Club de Futbol Gandia, que ha comès Marc Tormo. Despitjant el seu rival per a intentar fer-se espai i poder controlar amb tranquil·litat el baló. I l'àrbit l'ha vist clarament i ha notat aquesta falta. És Vicent Puig el que traurà la falta per a seguir sumant temps. Estem al minut 70. Recorden, estan mirant el partit a Telesafor i si volen també per streaming en les seues pantalles, les seues tablets, el mòbil, en qualsevol plataforma digital a través de telesafor.com. Estem amb vostè sempre, perquè Telesafor sempre està del costat de l'esport. Ho vam demostrar en els moments complicats de la pandèmia i seguim amb vostès. També contant-los, també familiars, benvolguts dels comentaristes, ahir al costat de l'estufeta, sentint el seu fill. Jesús, és un luxe. Sí, sí, sí. És espectacular. Ben orgullosa que té que estar, evidentment, de Jesús Moratal. Partit que el Club de Futbol Gandia jo crec que fa bé intentant dormir-lo un poquet. Sí, però ha sense passar-se'n. Sí, ha d'anar en compte que qualsevol situació de valor parat, al sí. final del partit, una acció tonta, te poden tombar un partit que ara mateix el tens controlat i que no tens sí. perquè... I és un partit importantíssim per al Club de Futbol Gandia. Aquests tres punts per a Gandia són importantíssims. Són brutals. És posar un colxó de 5 punts entre el primer, que és el Club de Futbol Gandia, i el tercer i el quart classificat, que són el Tavernes i el Dénia, que ja saben que avui Tavernes i ja havien perdut els seus partits. Ahí va Paco Sáez, que centra el baló per a Buscant, com no podia ser d'una altra forma, a Matías Aquino, però no ha arribat, i és Nico Schaffer ara el que té l'esfèric intentant amagar el baló de Osoro. Claro, Nico això ho fa bé, i és tindre aquest baló ahí, donar-li calma a l'equip i tindre tranquil·litat, que és el que realment necessiten. Així és, Nico Schaffer ara que estava intentant buscar a Francesc Vidal, i el mal control. El Gandia ara no li interessa un partit trencat ni un corre-calle, no. Necessita administrar bé el baló, que passen els minuts, si pot ser el baló en el peu, en la seva possessió, millor que en el contrari.
ritme, no? Això per això Nico ho fa perfectament. I anem a viure els dos primers canvis. Sembla que Mike Thomas i Guerrero són els jugadors seleccionats per a entrar al terreny de joc. Està donant-los els primers, els últims comentaris. I Pedro Moral, també. Pues sí, mal. Pedro Moral. Triple canvi el que farà el Club de Futbol Gandia. Per això seran breus minuts. Mentrestant, el Ontinyent ataca en els peus d'Osoro. Osoro per a Pablo. Pablo que mira cap a dalt, que busca Matías Aquino. Que Matías Aquino s'obri. Matías Aquino, junt a Víctor, fa la seva internada. Uf, sembla que ha sigut Víctor, falta. Atento que Víctor és d'una tarjeta. Té tarjeta grava, es clama. Se'n va al carrer. La mà, efectivament. El que estàvem parlant. Es clava la mà a la butxaca, taula segona, tarjeta grava i expulsió de Víctor Sánchez. Per doble amonestació. Estava comentant que aquests futbolistes han d'anar en contra en aquesta situació, perquè ara s'equilibra altra volta l'equip, el partit. Així és, no sé si li van a canviar els plans pues a Adrián Fernández, que sembla que no, pues que igual continua posant a Guerrero i a Pedro Moral. Però, no, però Michael es queda. Mike es queda, efectivament, des de la banqueta. Finalment, el jugador de Calp es queda a la banqueta i seran Pedro Moral i Guerrero, però serà probablement després d'esta falta perillosíssima que va traure l'Ontinyent. Esta falta molt perillosa, on ja estan marcant la jugada el jugador de la Vall d'Albaida de l'Ontinyent, senyalant com volen que siguin aquesta barrera de dos composada, en este cas, per Álvaro i per David Saugar. Cada jugador amb el seu part, Nico Schaffer, en este cas amb Fuentes, com veuen les seves pantalles. Pues van quatre del Gandia. Va jugador. Uf, molt tancadet per a que qualsevol jugador intentara clavar la cama i posar-la dins del tren de joc, però finalment no ha sigut aixina. El valor li cau a Salva Martí, que ja saben que és una fletxa en eixa banda esquerra, però finalment Jorge. El Gandia sembla que va fer quatre canvis de cop. Jorge li ha llevat el valor i al final és banda per al Club de Futbol Gandia. Quatre jugadors. Brines és el jugador que entra dins dels nous plans després de l'expulsió de Víctor Sánchez. Anem a veure qui són els jugadors que ixen. Són Guerrero, recorden, Guerrero, Pedro Moral, Mike Thomas i Brines, els quatre jugadors que entraran de refresc d'una tacada. Anem a veure si fan ja el canvi o encara no. O encara esperen una estona, sí, ja van pues a fer el canvi. Uno serà francès, que imagina per Guerrero. Eixe és el canvi més lògic, un efectivament. Serà o Michael o Martí, que serà el de, jo crec que és dos bandes, Michael, o sea, Álvaro. Álvaro i Salva Martí, entraran Pedro Mike. Michael. I l'altre, pues, el central, no sé si serà, en principi anava a entrar. Bueno, llevarà. Claro, al tindre un central menys per l'expulsió de Víctor, té que clavar. Se'n van. Efectivament, Salva Martí és un d'ells. Salva Martí és un d'ells. Francesc Vidal és l'altre. Mauro Melo també és del terreny de joc i anima la seva afició, efectivament. I Álvaro és el quart jugador que ix del terreny de joc. Per tant, fem recomposició d'este, el que serà un 4-4-3-2. Jo crec que serà un 4-4-1, sí. Efectivament, amb Guerrero dalt, Saugar, Mayol, Brines. Semblava ahir la primera falta que podien haver comès front a Guerrero, d'ahir que la gent xillara. I Gorcha per la banda dreta, Òscar Bertó i Nico Schaffer al centre, Mike Thomas i Pedro Moral en les bandes, i Guerrero de punta de referència ofensiva per al Club de Futbol Gandia. Anem a veure què passa. Molts canvis de cop. I ara és Paco Sáez el que centrava el valor i era Mike Thomas en la seva primera jugada, en la seva primera contacte amb l'esfèric, el que despejava. Molts canvis per a que les coses siguin com són. Si algun equip li dius que va tindre la banqueta a Guerrero, Michael, Pedro Moral i Brines, dius, això seria titulars en qualsevol equip. Qualsevol equip d'esta competició seria. O inclús alguns en categories superiors. Efectivament. Bueno, se'n va Jorge del terreny de joc i entra amb el número. A veure si el vegem bé. Entra amb el número 7, Chimo. Chimo és el jugador que entra per Jorge, que té el número 14, i és Chimo el jugador. Chimo Reig. Sí, Chimo Reig, efectivament, el que entra al terreny de xocs, en joc de Jorge.
Jo crec que ocupa la mateixa posició que Jorge. Sí, o sea, si no, anat a aquesta no zona, a aquesta banda dreta, a aquest extrem dret. Quan és Paco Sáez el que fa el saque de banda, joc perillós de Pedro Moral. Podrem tindre ara 15 minuts d'un altre, partit, sí, totalment diferent al que hem vist, en dos equips altra volta igual, disposicions tàctiques diferents a les, a les inicials, per el fet de tindre dos jugadors, dos equips un jugador menys, i bueno, i afortunadament el Gandia per davant en el marcador. I que vagin en compte els blancs i blaus, que la cosa no s'ha acabat, evidentment, queden 13 minuts de temps reglamentari. És Paco Sáez, que s'entra, colpeja en David Saugar, el rebuig li cau en este cas Àlex, el jugador Rafeta. És Lluís, molt de perill, este jugador de molta qualitat, Lluís. Cuidado. Adentrant-se en el terreny de joc i finalment... Córner. Córner a favor de l'Ontinyent. Pues mira la situació d'expulsió de Víctor Sánchez i canvia la cosa, perquè ara el que estava seguint un domini clar de l'Ontinyent torna a passar a ser domini de, ara sí, de l'Ontinyent, per voler igualar per lo menos el partit i el Gandia defensar aquesta situació favorable que té, no? Efectivament. Trau el córner l'Ontinyent, que cau. Uf, uf, uf. Reclamem molt mans. Molt reclamat, unes possibles mans. Ara és Lluís, Lluís amb Paco Sáez, Paco Sáez que puja, que intenta mirar la centrada, que toca el baló Nico Xàfer i de nou córner. Molt reclamades unes possibles mans de Nico, no? Uf. Molt reclamades unes possibles mans de Nico, en este cas. Pues se mos pilla d'esquena també. Justament mos pilla d'esquena. Però fa un xest. Sí, molt, molt reclamades aquestes mans. Mm. Finalment no les ha pitat el col·legiat i serà córner a favor de l'Ontinyent. Ahí veuen com va traure l'Ontinyent del córner. Molt tancat una vegada més. Era Rafeta, el jugador que trau el córner. Una segona vegada, nou córner. Rafeta marcant senyal, marcant jugada, alçant el braç esquerre, dient que va el baló directe a la porteria. I un remat molt complicat. Ha arribat molt clarament el valor d'aquest jugador i estava en una exposició clara per a rematar fàcil. Exacte. I se n'ha anat incomprensible molt, però el remat no ha sigut xesbo. Xesbo perquè el centre ha sigut molt bo i la posició era clara. Un passet cap arrere, en lloc d'un passet cap avant, i en lloc de cap li pegues de... Sí, el millor no, és la idea, no? O bé com l'ataca de cap, però li ha pegat molt, molt desviat, molt desviat. Evidentment, no és un futbolista que la seva millor condició sigui el remat de cap, no? Però, bueno. Efectivament. Afortunadament per a Gandia. Això no dir-te, afortunadament per a Gandia, però que no, el camp no és la seva millor condició, ho dius perquè em dirà uns 65, més sí, o menys, no? Sí, vale. Sí, sí. Ai. Pobre. Bueno, seguim, 79 minuts, pràcticament 78. Semblava que el valor arribava a Pedro Moral, però finalment es veu que no s'ha enterat que havia el valor eixit del tot. Ha de jugar-les totes, evidentment. És una gran idea, és una gran notícia que Pedro Moral no pare ni una, encara que el valor estiga, o el temps estiga parat. Sí, ara juguem a fort de marcador, ara, ja, 10 minuts més el que puga afegir, i que el Gandia té que saber jugar aquest partit. Aquests partits són partits d'ofici, també. Eh? Efectivament. És a dir, saber parar el ritme quan l'Ontinyent se'n vinga un poquet amunt, pues, si n'hi ha que parar-lo per ahí, cuidar en aquestes accions. Ara que hi Pablo, una vegada més. Hem repetit el nom d'este jugador en infinitat d'ocasions, per lo perillós que és, ahí tenen. Que gran centrada per a que li arribi fins al jugador de l'Ontinyent, fins a Chimo, que amb la seva cama dreta no ha golpejat bé l'esfèric i se n'ha directament fora. Aquesta nova ocasió per a l'Ontinyent. 10 minuts de patir molt, sí, el que anem a viure ara mateix a les dues, esperem que a les dues porteries, perquè no somiar amb un gol que doni tranquil·litat als blancs i blaus. Jo, a veure, els quatre canvis de colp... És complicat entendre-los, sí, eh? Sí, jo no s'entenc massa i te diré per què. Perquè necessites aquests canvis per a tallar el ritme. Sí. Ara podies haver clavat un altre, després un altre... I ara no, s'ha quedat sense canvis. Claro, no, ningú canvi, no sé si... No, són cinc ja, Vicent Puig i quatre... Correcte. Entonces, aquesta possibilitat de tallar el ritme en els canvis la perd, vale? I per una altra banda, desestructures tant l'equip, canvis tantes posicions, que hasta que venen estan a... Estan un poc marejats, no? Sí, hasta que venen a acoplar-se estan un poc marejats. Entonces, tenia que, a la millor, haver jugat més en aquesta situació de dir
Bueno, pues me canvié uno ara, més quan no havia gastat ninguna finestra. Bueno, sí, la de quedaven tres, no? Tres finestres, pues avui haver pogut fer tres interrupcions més del partit, que l'Ebre ha vingut molt bé, no? Ha preferit, imagina que les seues raons tindrà, per a fer els quatre canvis de col, no? Així és, veurem com acaben estos 10 minuts, més l'ha afegit. Estem ja al 82. Rafeta trau el córner molt llarg, molt alt. Anava directe, aquí no. Totes van aquí, no? Saben que aquí no ha rematat una que ha parat Vicent, una altra que ha pegat a la base del poste i que el que té ahí la punteria és aquí, no? És una locura, la veritat, que el jugador as que tenen en Ontinyent, en Matías Aquino, recorden, jugador amb experiència en segona B, sobretot a tercera i també, evidentment, a preferent. Esperem que avui no tinga el seu dia en aquests 10 minuts que queden. Ahí tenen a Guerrero. Finalment el baló acaba en les cames de Nico Schaffer. Nico Schaffer per a Mike Thomas. Mike Thomas per a David Saugar. David Saugar que obri per a Guerrero. Guerrero que l'espera. Torna el baló a Mike Thomas. Mike retrasa el baló fins a Òscar Bertó. Òscar Bertó amb Javi Mayol. Mayol amb Brines. Brines que intentava connectar amb Guerrero. Guerrero de nou amb Mike. Mike amb Saugar. Això és el que ha de fer el Gandia. A poc, jugar i controlar el baló, tindre els minuts, calmar el partit. Ha clavat a Michael Perdins, en Bertó i en Nico, que són futbolistes que tenen el baló, i això és el que ha de tindre, administrar aquest baló enmig del camp, que passi el temps, i que no la tinga l'Ontinyent, sobretot. Efectivament, Nico Schaffer amb Mayol amb Brines. I ara, i fer-los córrer. Sent la referència darrere. De fer-los córrer per a... Brines de nou, en este cas en Saugar. Saugar intentava connectar de cap per a jugar junta a Pedro Moral, que la intenta aconseguir. Finalment és banda per a l'Ontinyent. Estem així amb la mateixa atenció que té tot l'aficionat i tota l'aficionada que està avui al Guillermo Lago i també els que estan a les seues cases. És espectacular el que estem vivint avui. Quin partidàs ens estan oferint els dos equips. Intentava Rafeta fer una passada molt llarga per a Pablito, per a Pablo. Nico estava en terra, però estava descansant. S'alça ràpidament. No tenim més canvis. No n'hi ha més canvis i no sabem. No sé si té algun xicotet problema a Nico Schaffer, perquè el veiem també queixar-se i fent moviments estranys. Valeu, que li cau a Guerrero. Guerrero per Pedro. Pedro en Guerrero de nou, en eixa paret espectacular. Guerrero. Qui intenta refer-se, juga amb Mike Thomas, Mike Thomas amb Òscar Bertó. Òscar que busca calmar el partit, dormir-lo un poquet, i endarrereix fins a Mayol, Mayol amb David Saugar, David que buscava Nico Schaffer, però es pega la volta i torna per a Mayol. Mayol amb Brines, a poc acomodant el partit al que volen. Mike és el que rep el valor ara mateix dels peus de Brines i ja té la pressió de l'Ontinyent també. Mike Thomas, que retrasa fins a Vicent Puig. Vicent, que no s'ha de posar nerviós, el porter del Club de Futbol Gandia, que li passa el baló de nou també a Gorxa. Gorxa de cap, per a que el baló arribi fins a Mike Thomas de nou. Gran jugada per a que li arribi a Guerrero, i encara que era fora de xoc. Però, bueno... Jo no sé com ha rematat Guerrero. Sí, però el Gandia això està fent-ho bé. Sí, la veritat que sí, ara sí, I sobretot aquesta segona jugada, és a dir, quan desplaces un baló llarg, tens que ser capaç d'agarrar aquesta segona jugada, perquè és molt important, i és el que ha fet ara Michael en aquesta situació. Així és, ara aquesta segona jugada en tres quarts de camp, va poder assistir, en este cas, en fora de xoc a Guerrero, però bueno, era això, no? La jugada, dormir un poquet el baló, mantindre el control, tindre que deixar que passin els minuts, i quan ho veus clar, intentar l'internada amb el gran ofensiu que tens en Pedro Moral i Guerrero. És el joc que està intentant i esperem que aconseguisca aguantar durant aquests 5 minuts més l'ha afegit el Club de Futbol Gandia. Era Rafeta amb Pablo. Pablo, que continua sent el màxim perill per la banda esquerra, enfrontant constantment a Gorxa i sempre, o en moltes ocasions aconseguint-ho. Arriba el baló fins a Lluís. Lluís, que també centra el seu baló i és, en aquest cas, Brit... No sabien donar compte que tenien un jugador darrere i que per tant no podia ser fora de xoc. En este cas Brines pensava que l'últim jugador era ell, demanava el fora de xoc i no sabia donar compte que precisament per darrere estava Òscar Bertó, el que veuen que està ara mateix en terra perquè s'ha fet mal en intentar fer fora l'esfèric. Quin partit estem vivint. Aixina ens agrada veure el futbol.
patir, a lo millor no és tan positiu, Jesús, no, però és espectacular viure aquests partits. Sí, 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 la veritat. Així sí que ens agrada comentar per a teles a favor tot el que ocorre així al Guillermo Lagüe. Puig, gran debut del porter, que arriba fins a Guerrero, Guerrero per a Gorcha, Gorcha amb David Saugar, Saugar que alça el cap i li passa el baló a Pedro Moral, que intenta córrer, però estava, era massa llarga la pilota i arriba fàcilment al porter de l'Ontinyent, a Popov, per a que comence la jugada de l'Ontinyent. Este és Chimo, Chimo, que intentava connectar amb Marc Tormo, que ja puja, ja es deixa la saga per a ser un davanter més. Sí, ara ja queden 5 minuts o, efectivament, o menys de lo que... més el que fa xisca i bueno, i ara tenen que tirar la resta, clar. Ahí tenen a Pablo, si no recordo mal, sí que és de banda. Banda, sí. Saque de banda a favor d'un Lluís, era Pablo, efectivament. És Paco Sáez el que traurà de banda. Ja ens té acostumats a fer una treta de banda llarga fins a l'àrea menuda. Li diu al seu company, relaxa't, que a cap allà que va... Sí, però el Candia té efectius alts. Finalment, ahí... fa un... banda curta, el pitjor que podia fer, sí. Efectivament. No s'han entès bé Paco Sáez i Chimo. Chimo Reig, l'últim jugador en entrar de l'Ontinyent 1931. I els minuts passen i això és positiu per al Club de Futbol Candia. Estem en el 88, va guanyant 2-1 gràcies a aquest segon golaç de Gorcha, quan portàvem al voltant de 50 minuts de partit. Guerrero, que les lluita tot, és boníssim. Pedro Moral, finalment recupera el baló, és Pablo, Pablo que torna a enfrontar-se front a Gorcha. Intenta fer-ho tot i falta clara, falta clara. Berto, i perillosíssima. Berto, ojo, Berto, no la trau. Falta molt clara. Molt clara i molt perillosa, efectivament. És una pèrdua de baló, l'eixida de baló entre Guerrero i Pedro, que han perdut un baló que tenien dominat i... I mira, i es tradueix una falta complicadíssima. Perillosíssima. Esperem que Vicent Puig estiga ben atent a tot el que ocorre en aquest llançament de falta. Serà, sembla que Aquino, el que està preparant la seva cama esquerra, Matías Aquino, és el que està ahí. Diu, així me la quede jo. Sí, sí, bueno, a mi vas a llevar-me el baló. S'ha clavat davant del baló i ahí no s'acosta ningú. No... Atreviu-se a arrimar-se, diu, als seus companys. Esta la faig jo. Matías Aquino, 13 gols en 12 jornades. Molt complicada falta, eh? Molt complicada. Anem a veure perquè la posició és, la veritat, que perfecta per a un llançador tan zurdo com dret. Sí, més per un dret, però bueno, la confiança que tindrà aquí no li atrau ningú. Exacte. Ahí tenen Aquino amb la samarreta número 9, màxim golejador de la temporada, 13 gols en 12 partits, comptant el d'avui. Esperem que es queden en 13. Ahí està, mirant el baló, molt concentrat Aquino, mirant a la porteria, mirant a Vicent Puig, a veure com es posiciona. Quatre jugadors a la barrera, blanc i blava, tot el Guillermo Lagüe xiulant per a posar nerviós a un Aquino, que segur que no. Se'n va baix dels palos, Guerrero. Aquino que llança i fora directament per a que tot el món aplaudisca. El partit arriba al temps reglamentari, superem els 90 minuts. 2-1 és el marcador que veuen reflectit en la sobreimpressió que tenen a la part dalt d'esquerra de les seues pantalles. El Gandia. Guerrero ha fet una cosa que no és habitual, però que la solen fer molts equips quan s'enfronten algun llançador de les característiques d'Aquino, que és bueno, i és clavar-se baix dels palos a defendre ells trencant el fora d'això completament, però això és perillós perquè a vegades desconcentra el porter, que confia en que la trau el defensa i el defensa no arriba. I no arriba. Algun gol que altre hem vist per damunt d'un cap d'un defensor que es posa baix del pal, eh? Que haver arribat el porter, però confiant en que la trau el defensa i el defensa no arriba. Ahí és. Paco Sáez, que intenta pujar el baló i hem superat ja el temps reglamentari. Recorden, Paco Sáez amb Chimo. Chimo que intenta desfer-se del seu par. Li torna el baló a Paco Sáez. Paco Sáez que mira cap al centre i centra el baló. Mike Thomas que està molt atent a eixa internada pel centre. I el baló que de nou arriba al porter de l'Ontinyent, que fa eixa passada per a Fuentes. Fuentes que alça el cap, que intenten jugar de nou. Fuentes amb Chimo. Chimo que centra, golpeja el baló en David Saugar. De nou, un altre centre de Chimo per a que Mayol siga el que en este cas despeje el baló. Continua la sedi de l'Ontinyent 1931. Ara és Rafeta. Rafeta, que no sap massa bé com jugar, la té a Pablo.
molt prop, massa prop per al que voldria haver fet, però finalment li arriba el voló a eixe punyal de la banda esquerra de l'Ontinyent, de nou per a Rafeta, Rafeta centra, és Ximo, és Nico, perdó, el que fa la, el que despeja el voló per a Mike Thomas, Mike Thomas que la lluita de forma espectacular per a quedar-se el baló. De nou, Nico Schaffer, Nico Schaffer. Nico l'aguantarà, traurà una falta. Intel·ligent. I efectivament, ahí ha estat. Que intel·ligent ha estat Nico Schaffer. Tot el món, Mauro, salva, eixint de la banqueta per animar, per a fer que tot el món estiga del costat del seu equip. I atent perquè Nico torna a tirar-se en terra, eh? No està bé des de ja fa una estona, sí, Nico Schaffer. Però Nico... Tonto no és, no? Veterano, sap que ahir anava a treure una falta, si la picaven, són mig minut o un minut que va a perdre. Estem en el 92 ja. Va guanyant el Club de Futbol Gandia. De consumar-se esta victòria es posaria 5 punts del tercer i del quart. Es posaria 4 del segon. És, bueno, un colxó espectacular per estar en la jornada número 12. Segurament... No ho somiàvem al principi de temporada, però està sent aixina. Mayol, Mayol per a Pedro. Pedro que controla i perd el baló. És Pablo ara mateixa. Pablo que sembla que combina amb just, però finalment es queda el baló i soles. Té molta confiança l'extrem. Bueno, com l'ha vist David Saugar. Intentava des del centre del camp. Així tot el món animant. Cuidant. Però finalment no era massa llarga. És Lluís. Tots els balons pràcticament passen per este centrocampista d'Ontinyent. Sí, sí. Lluís, el servei de l'Ontinyent, que esta vegada s'equivoca. Erra, eixe passe. I final del partit! Final del partit! El col·legiat pita al final. Victòria, victòria, quarta consecutiva del Club de Futbol Gandia. Quan ningú es pensava que podia passar, finalment ha passat. Victòria espectacular del Club de Futbol Gandia per a posar-se, recorden, a 4 del segon classificat, que és el propi Ontinyent, a 5 del tercer, que és el Tavernes, i del quart, que és el Dénia. Victòria espectacular, importantíssima per al Club de Futbol Gandia. Una victòria que demostra que les coses estan fent-se molt, molt, molt bé al Guillermo Lagüe. I una victòria, bueno, que dona moltes lectures positives per al que està passant així, a la seu blanquiblava. Partit molt treballat, un partit en el que en la primera part semblava que l'Ontinyent tenia el control del joc, però que un golaç de Salva Martí després d'eixe pas espectacular d'Alvarito per a deixar-lo soles davant del porter d'Evelyn Popov, i posar eixa perfecta vaselina per a tirar el baló per damunt del porter. I després, a l'inici de la segona meitat, el golaç de Gorcha, han posat este 2-1 al marcador. Jesús Moratal, quin pues, anàlisi fem del partit? Jo crec que tu ho has dit clarament. Jo crec que són dos parts clares, una per a cada equip. La primera part clara per a l'Ontinyent, en què ha estat bé, ha tret el baló molt bé, ha estat en les idees molt clares, arribant en facilitat. Recorde dues accions clares d'Aquino, una un remat de cap a la base del poste i una altra que trau perfectament Vicent Puig, vale? i el gol d'Àlex, però bueno, després el Gandia ha tingut la possibilitat d'empatar ràpid eixe gol de l'Ontinyent, vale? I anar-se'n a la segona part en 1-1, i el començament de la segona part per a mi és clau, és l'expulsió del defensa de Vella, del defensa de l'Ontinyent, descompensa un poquet aquesta igualtat que n'hi ha hagut, no? El Gandia ha sigut molt superior, ha tingut les ocasions més clares, vale? Ha pogut remuntar el partit, i bueno, i després pues, se torna a equilibrar en l'expulsió de Víctor Sánchez, que ha fet que acabaran el partit pràcticament demanant l'hora perquè sí, l'Ontinyent estava volcat buscant l'empat, no? Però jo crec que igual se n'haurà pogut anar la victòria d'un costat que de l'altre, però ha sigut per part del Gandia, jo crec que merescuda, i bé, i ara sí que és cert que agarra un poc de distància respecte als seguidors, tot i que queda molta temporada, és cert, però bueno, és important agarrar aquesta distància perquè ja tens ahí un marge per a poder tindre un partit roïn i cometre alguna errada, no? que els altres no podran. En efectivament, aquest lideratge de la taula classificatòria del grup quart de regional preferent provoca, com bé dius, aquestes diferents lectures. Per una banda, el que pots patir una caiguda o una derrota o un empat per estar a 5 punts. Ahí tenen els jugadors del Club de Futbol Gandia celebrant amb aquest fondo 1947 que ha creat el conjunt blanc i blau.
ahí están demostrant aquesta afinitat entre aquest fons nord, que esperen rejuvenir i reconduir, podríem dir, des del Club de Futbol Gandia. I esperem que així no siga, que es pugui reconduir aquest fons nord del Guillermo Olaue. Com dèiem, dos lectures. Una clara, la que estàvem fent, d'aixòs 5 punts de diferència front al tercer, i marquem esta pauta, recorden, perquè són els dos primers els que segur es claven al play-off d'ascens. Sí, per el que comentàvem, este grup està tan igualat que és possible que el tercer no sume els punts suficients com per a clavar-se en el play-off. Per tant, és molt probable que siguin només dos d'aquest grup els que es claven en aquesta promoció. Per tant, és bo que el Gandia vaig agafant aquesta distància i que vaig deixant darrere quan més equips descolgats millor, perquè queden els menys possibles en la disputa d'aquestes dues posicions possibles. Efectivament, veurem el que ocorre en la resta de partits. Ara mateix el Club de Futbol Gandia li dona igual, ha guanyat el seu i per tant està ben content. Recorden, 2-1, gols per part de l'Ontinyent, d'Àlex al minut 36, per part del Club de Futbol Gandia amb aquesta remuntada perfecta del conjunt blanc i blau, amb gols de Salva Martí en el 41-42, més o menys, i de Gorxi en el 50 per a posar el 2-1 i consumar el final, esta victòria importantíssima per als blanquiblaus. Jesús Moratel, mil gràcies per estar amb nosaltres avui també una setmana més del nostre costat. Recordar-los que la setmana que ve no n'hi ha lliga, es jugarà la nostra Copa, en els enfrontaments que disputaran els equips de primera i segona regional frontes de preferent, Beniopa, Tavernes, Bell, Reguard, Gandia i Racing, Rafael Cofer, Lafont, i la Lliga tornarà d'ací dues setmanes. Això sí, el Club de Futbol Gandia ja no juga més este any, este 2021, al Guillermo Olaue, ja fins a gener no reprèn la temporada al Olaue, i per tant nosaltres també ens despedim fins a l'any que ve. Molt bé, doncs que passen tot bona entrada nova d'any, perquè no ens veurem, i l'any que ve, si no passa res, tornarem a estar així. Esperem que sí. Moltes gràcies a tots. Nosaltres anem també a celebrar esta victòria del Club de Futbol Gandia. Moltes gràcies i fins a la pròxima.